des de nou bares per tots els països catalans, això és la rabassada. Benvinguts, amics i amigues, a la rabassada del podcast que es passa de frenada. Som el Marc Lesant, l'Oriol Lapeira i l'Iñaki Sola, tres nois de nou barris que eren uns putos desconeguts fins fa un any i escaig. I ara, preguntareu, doncs ara exactament igual, però comencem a veure el món del famosió des d'una petita, petita escletxa i la veritat és que estem veient coses que no ens agraden absolutament gens. Aviam, famosió, famosió. Per una escletxa molt, molt petita. És un glory hole del famosió. És per la finestra d'uns baixos, eh? Correcte. Avui tornem a parlar de la indústria musical, però ho fem des d'un altre vessant. Descobrirem com és fer-se famós dintre del sector. Egos, enveges, exposició pública i mediàtica, falses expectatives, problemes de salut mental, FOMO... La fama acostuma a anar lligada amb triomfar i tenir calés, però hi ha moltes coses negatives a banda dels diners i el reconeixement públic. En el cas de Catalunya, a més, qui salta la fama en català, un mercat molt més petit, probablement no tingui ni assegurades les coses positives d'aquest èxit. Com és passar de ser ningú a algú prou reconegut de cop i volta? Com es gestiona la pressió i el fracàs? Com afecta la salut mental la sobreexposició? Es pot parlar de fama si pertany a l'estar sistema català? A tot això i molt més intentarem respondre amb el nostre convidat d'avui, que amb només 22 anys va nomenar totes les tietes de Catalunya que aguantaven despertes els divendres a la nit. Ha publicat fa res l'EP FOMO, que ho recomanem escoltar tots. Doncs donem la benvinguda aquí a Cesc Fuentes Triquell. Com estàs? Estic aquí degustant el vi, tio, que estava molt bo. Te l'has acabat ja, tio. Bueno, era una copa moderada. Era una copa una mica moderada. Carles Andreu, aquí teniu nou patrocinador, realment, eh? O sigui, aquí teniu nou client, diria jo. Ahí està. Jo sóc un client fiel ja del Carles. Carles. Una pregunta molt ràpida. Encara et sents un puto NPC? Sí, en el fons tots ho som, i qui tingui somnis de sentir-se únic i tal, al final és una cosa que... No hi ha experiència. Tard o aviat acabes donant-te compte que no ets tan diferent, ets el mateix tros de merda. Per molt que anem d'edgis també. Tots els edgis, que jo crec que tots quatre aquí som bastant edgis com a persona, com a gent... Igualment hi ha gent que també ha experimentat aquestes sensacions. I acabem sent uns NPC, sens dubte. Sempre. Avui l'Iñaki us portarà un test per descobrir excentricitats de famosos, el Marc afegirà una cançó de trap al disc del Triquell i jo mateix intentaré descobrir tots els safrejos de dins d'Eufòria. Som la rabassada, un podcast autogestionat de quilòmetre zero, sense additius, i produït avui des del Casal de Joves de la Prosperitat, per últim cop des del buc d'assaig aquest dins d'una barraca prefabricada que, si fa no fa, fa les mateixes dimensions que l'escenari del plató d'Eufòria. Seguiu-nos a les xarxes per trobar-hi el millor contingut del programa abans no acabem de petar-ho del tot i ens convertim en famosets wannabe pretensiosos que, per no ser reconeguts pel carrer, van a ulleres de sol, passa muntanyes i subfusell. Som a Twitter, a Instagram, a TikTok, a Spotify, a iVox, a Apple Podcast, a YouTube, en Gloriós HD i, pel que sigui, no trobareu aquest episodi a 3CAT. No us oblideu subscriure-us sobretot a Spotify, valorar-nos a YouTube, a Spotify també, activar la campaneta per assabentar-vos de quan publiquem un nou programa. I gràcies a tots els que ens heu votat els premis del públic, dels Amics 3DEU i els Premis Sonor. Ni un any de podcast i hem sigut nominats a dos premis, cosa que demostra que un esquirol pot creuar-se Catalunya sencera saltant de gala en gala de premis i simplement pues, des de... Hi ha més premis... A l'Empordà fins les Terres de l'Ebre. De gala en premis, de gala de premis, pim-pam, pim-pam. Hi ha més premis que guardonats a Catalunya. En fi, som-hi amb el programa i com va dir el famós filàntrop Jordi Cubino, de camí cap als estudis de TV3 passant per les afores de Cornellà amb el cotxe, estem entrant a la zona de perill. Hora de fer un tomb. Capítulo número 27. La fama. Avui parlem de la fama, però abans de tot, abans de començar, m'agradaria preguntar-te, Cesc, et consideres famós? No. La fama és un concepte raro, metafísic, no? Bueno, no sé. Tinc dilemes. Quan necessito autoestima, m'ho haig d'autoconsiderar a vegades per dir, bueno, què estic fent, no? Home, però... suposo que algú sí que et para pel carrer, no? Algun cop. Sí, no, però és el que heu dit, no? Jo crec que és molt, molt encertat això de l'Star System català, fins a quin punt és fama o no és fama, o fins a quin punt dius... M'ho haig de creure o haig de dir jo? Si ho dic jo, crec que tinc el problema, jo, saps? Clar, és que just quan estàvem plantejant el tema del programa, que era la fama, jo ja veia aquí un error de disseny que era això, en plan... Però no sabia si era, perquè realment és un cercle molt petit, realment, el de la fama, el de l'Star System català... O per autoodi, no? O és autoodi. Ah, és que no, som menys, no? Realment bueno, és un mercat molt més petit, no? Pensa en, jo què sé, famosos de Finlàndia, o famosos d'Estònia. Clar, clar. I Estònia és un país hecho derecho i tal, i qui hi ha famós d'Estònia?
Sky. La d'Eurovisió que es presenta cada any. No saps ni qui és. No, clar que no. Bueno, però mira, també pot ser famós si es comparteix un nude teu a l'institut. Ets famós a l'institut, tot depèn del context, no? Sí. A Catalunya ets famós, però és el que heu dit, fins a quin punt i amb quines garanties, no? Ja. Hòstia, gran reflexió del nude, eh? De què pensar, senyores. Que tot depèn del context, no? Sí. Estaria tot el rato responent-vos depende, sí. depende. Ser famós a Catalunya és de publicar un nude. No, era aquesta, no? La reflexió que volies. Nude. Ah, bueno, doncs també és una altra, és un apèndice de la mira, reflexió. Jo començo amb la reflexió també de dues pàgines. La fama acostuma a indicar que tens èxit i que les coses et van bé i en el millor dels casos que estàs fent calés. Qui no ha volgut ser famós algun cop, no? De petits. Yeah. Tens contactes, tens privilegis, la gent et reconeix, valora la teva feina i aprecia en tu algun talent o fet diferencial que probablement no apreciï a la gent del teu entorn. Aquí ja podríem entrar en si el criteri de la gent és el bo, perquè hi ha gent com Pablo Motos, Quevedo, Abascal o Maria Pombo que són famosos, que això és un altre tema ja. Però si és famós, vol dir que alguna qualitat has de tenir que no tingui la resta? Es pot ser subnormal també, que també és una qualitat. Sí, que clar, també es pot ser famós, i aquesta, curiosament, la té molta gent. Sí. I si tens la sort de fer-te conegut, suposo que al final ha de ser gratificant. Però no tot són coses bones. La gran Rosalía ja va avisar a finals del 2021 amb aquesta lletra que és mal amante la fama i no va quererte de verdad, és demasiado traicionera i com ella viene, se te va. Gran reflexió. Gran reflexió. La fama també té la seva cara fosca, com deia la Rosi. L'exposició pública i mediàtica que et dona l'èxit pot arribar a tenir conseqüències fatals per la salut mental dels famosos. La privacitat desapareix, els és impossible passar desapercebuts i la vida senzilla i anònima que portaven abans s'esfuma. Coses tan quotidianes com, per exemple, anar a comprar el pa o sortir a prendre una birra amb els amics poden ser autèntics malsons. Els famosos es converteixen en una marca deshumanitzada a qui la gent es vol acostar només per interès i a qui molts volen fotografiar sense saber ben bé per què. Això, sens dubte, pot acabar amb casos d'ansietat, depressió, agorafòbia o fins i tot paranoia a causa de no tenir una vida normal. Tu, Cesc, tens grupis, per exemple? Tens gent que sigui molt pesada i que no et deixi, en algun cop t'hagi fet sentir incòmode? Sí, però al final també intento tenir una relació horitzontal amb aquesta gent i fer-les entendre i ser conscients dels límits, no? Sí. Perquè la inèrcia porta, el que has dit tu, a pensar que el muñeco pues, és un muñequito, no? I el podem fer fotos, el podem cridar, el podem tractar com fora de l'humà, no? I dic, jo, pues, tracta'm com un col·lega. Tampoc, doncs, també la cagues perquè si dius que et tractin com un col·lega també se salten altres barreres. La gent no? Es passa de confiada, però ja amb aquesta escletxa de fama que tu has tingut petita, diguem-ne, o moderada en el context de Catalunya heavy, ja has tingut algun contacte així amb la fama molt loco? Ja has tingut alguna anècdota així? Sí, però cada vegada que ho vocalitzo penso com... És que literal, com ho heu introduït, dic, és que al final, joder, sí, ets famós, et pot reconèixer la gent i això canvia com la forma que tens de relacionar-te amb el món, però jo crec que... Joder, que famós és la Rosalía, no nosaltres, no sé, o nosaltres, els de l'Star System aquest de la Corp o tal, sí. De... quatre titulars, Bolos per Catalunya, tal, Guillem de Búhos, tota aquesta penya, que és com gent de la que es pot parlar, però un argot super, super de profunditat mediterrània catalana. No? És que ho estava pensant també des de l'altre punt de vista, que és no tant del famós, sinó de la gent no famosa, del vulgo, diguem-ne, que podríem ser nosaltres, la majoria de gent que ens escolta, que és també com tractem els famosos i a qui fem famós, o famosa, perquè hi ha molta gent que fem famosos com el que ve de tal i que també, jo crec que no sé si és perquè ens fa gràcia una cosa molt concreta d'ells o què. Jo crec que tenim una responsabilitat de dir no donem peixet a aquesta persona, jo què sé, el xoques perquè s'ha fet famós. Bueno. Però també és oportunisme, no? Perquè també és aprofitar que està allà a la pressa i dir, bueno, va, seré jo el primer que ho dirà i donaré la nota de tal manera que generaré una polèmica i tal. Jo crec que la via més ràpida a la sociopatia és autoconsiderar-te algú, saps? Però ja és que inclús en l'institut, eh? Està filosofia. Que de filosofia. Sí, sí, no. Ja, perdó, jo tinc aquest punt. Ens agrada Merlí, eh? Sí, tinc aquesta putada, que a vegades que em poso intens, però no estic intens. Estàs a punt de sortir a una sèrie TV3 amb el Francesc Corella i el Carlos Cuevas. A punt de fer una secció a Radio 3. Els famosos també són gent sobre la qual tothom pot opinar i criticar i estan sotmesos a una hipervigilància i pressió extraordinària que també pot acabar esquitxant a la gent del seu voltant. I quan dic pressió, no només em refereixo a que la gent admiri amb lupa tot el que fas i dius, sinó també a la pressió estètica o la pressió de fer contingut constantment per estar sempre a la cresta de l'onada. Coneguts són els casos de gent de Disney Channel o penya que va sortir de talent shows com One Direction que han acabat rebentadíssims, sí. Abocats a les drogues i l'alcohol i tirant pel mal camí perquè és l'única forma de suportar tota aquesta pressió. O, bueno, el cas paradigmàtic de la Britney Spears rapant-se, no?, enmig d'un mental breakdown. Sí. Tu vas tenir molts mental breakdowns a Eufòria? No, Eufòria no. Eufòria va ser un principi. Jo crec que el que ha canviat ha sigut post. Quan vas sortir sí que vas tenir algun mental breakdown de dir... Buah,
dissociar una mica de... Jo crec que t'auto... Bueno, és com que et fas una mena com de capa protectora per no sucumbir a tot això que ja t'avisen que serà així. Mm. Però doncs, quan ja és a la llarga ja ho has de fer com un modus operandi i ja tu menges amb patates, jo crec. Mai s'està preparat per aquests canvis, i menys si són tan poc orgànics, que és de la mañana, no? De la noche a la mañana, de sobte passava a fer minibolos, que hi havia 15 persones, a fer bolos més grans, no? No, és que bé. I... Jo sempre sí, ho veig, que o sigui, s'ha de tenir el cap molt ben posat perquè un canvi així no et trastoqui absolutament tot el, o sigui, tota la teva personalitat. Perquè jo, per exemple, sóc un nano dels d'OT, que a més han estat aïllats del món durant 3 mesos, clar, no tenen ni idea de la magnitud que estan agafant, i tu passes de ser un nano de Saragossa random a de sobte ser un dels tios més coneguts d'Espanya. De Saragossa, aquí. De Saragossa, que ja, vull dir, has nascut amb aquest dilema, Ojito, No, i també juga molt a l'entorn, també, perquè hi ha molta gent, és això, bueno, suposo que en parlarem després, però la gent que se n'aprofita, la gent que veu aquí també una escletxa, de dir en plan de anem a saltar-nos a l'ascensor social, anem a derrotar el sistema, sí. Per aquí, has trobat una màquina de fer or, anem a explotar-ho fins a la fi dels temps, i hi ha molt de lío familiar. Ja et tornes obsessiu i comences a pensar que se t'estima més pel que fas que no pel que ets. Ara que deies això... Hòstia, és que... Quins aforismes. Perdona, digues. O sigui, ha de decebre molt, no?, veure que realment hi ha gent que se t'apropa per només per pur interès, no? Clar, i comences a pensar que l'únic valor que se t'atribueix és això, no? El teu suposat èxit, no?, que com bé diu la Rossi, no?, pues és una cosa que pots tenir en un moment donat, però que ràpidament caus al pou. I crec que tothom ha de caure al pou per aprendre'n una mica d'això, no? Pues... I més avui, joder, que avui hi ha penya que dura com, no sé, que és super volàtil, no? Que és sí, molt sí, com... que la fama et pot durar com 2 setmanes i sí. Te'n vas a la puta merda. Ets un tòpic, saps? Sí. Tu consideres que estàs en aquesta dinàmica, o ets, al ser conscient d'aquesta dinàmica, estàs com mirant de revertir-ho, o notes com un pou, notes com una mena de... Saps que hi ha un pic a vegades i després... Jo dormo amb l'ansietat i la depre, o sigui, al final estan allà amb mi i són homies. Som un trio, eh? Fem trios amb l'ansietat i la depre. Jo soc, però ja des que era petit. A mi inclús ma mare m'ha arribat a dir: tu, tio, seràs moltes coses, ets intel·ligent, ets observador, bla, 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 però feliç no seràs. I el dia que renuncies a aquest cliché de la felicitat, clar, també et quedes més tranquil per dir, hòstia, deixa d'obsessionar-me tant. No? Què prefereixes, ser ignorant i feliç o saber la veritat i no ser feliç, no? Tu vas triar la segona, en aquest cas. És que a vegades toca... Bueno, toca dir, joder, que hi ha més coses, no? Que t'eduquen també per perseguir això, com per créixer i per todo más y todo mejor y todo más grande. I el dia que renuncies a això, o una de dos, o tornes un hippie dins una comuna i comences a tenir mecanismes d'autosubsistència, o dos de dos, intentes, jo què sé, no?, desequilibrar-te i també intentar mantenir, jo què sé, amistats, saps? No tornar-te un ermitanyo que de sobte no sap relacionar-se, saps? Sí, és a dir, o sigui, bàsicament tu és més això, de cuidar l'entorn, de dir, escolta, estàs amb els teus col·legues de sempre, de dir, ser conscient del teu lloc a la Terra. Ho he intentat, i crec que sem això, al final l'equip... Estàs més a prop de la comuna que no de treure, jo què sé, un àlbum de synth-pop de remixos dels 80 o alguna cosa així, no? Pues estic a prop dels dos. Perquè musicalment sempre he dit que no hi ha cine malo, no hi ha música mala. Al final t'apropes a uns llocs uns altres, tens prejudicis i al final els prejudicis et limiten i el cringe o el hate et fan... t'enerven i te hunden en ti mismo, saps? Pues me l'acabo d'emportar, què et sembla? Que hi ha pop molt ben fet, tio. Hi ha reggaeton molt ben fet. Hi ha folk de merda i jazz de merda que no hi ha que s'ho tragui, o sigui... Com he dit, és el context, no s'ha de ser pedante, tio. Parlem de talent shows, no? Que, bueno, és com el context on fer-se famós és encara més perillós, perquè passes del no-res a ser algú anònim, com deia l'Iñaki, a abocar-te a una exposició mediàtica sobtada que et fa ser molt conegut, sovint a una data en què els concursants no són prou madurs, no? Perquè sempre que algú et digui que ets molt madur per la teva edat, val més que no t'ho diguis. I que no el segueixis a una habitació tancada. Exacte. Sí, sobretot a un talent show. Sí, vull tornar al pati de l'escola. Això ho ha dit algú. Sí, és veritat. Sí. Algú va dir, o sigui, fa no gaire, i ara no recordo qui és... Però sí, no, si sí, dius pedòfilo sí. I tal, sí. Ja ve un problema. Sí. La gent ho entén. La gent ho ha entès. No direm noms perquè se sap que no funciona. No? Després del moment de glòria que suposa l'emissió d'aquests programes, la majoria d'aquesta gent dels talent shows no es menja ni un rosco i ha de gestionar el fracàs i les falses expectatives que s'havien creat. En el teu cas, Cesc, com vas portar el fet de passar de no ser ningú a ser algú més o menys reconegut a Catalunya? Jo només sabia parlar amb música i les meves mogudes les vaig voler plasmar amb música. Ni amb blogs, ni amb catifes vermelles, ni polles a la carbonara. I crec que la meva música plasma la caiguda, la misèria que he estat vivint aquests anys i que és la precisa teràpia, la misèria.
sigui, saps què vull dir? O sigui, la música per tu és una teràpia. La música per mi més maca és la que té traços de decadència, i la que té, però que és la meva forma de veure. Mm-hmm. Potser un dia canto jo sé, les flors i la llum del dia, però jo m'agrada parlar del que em ratlla i canalitzar-ho a través de la música. I crec que es pot fer una mica com una cronologia amb els temes. Dius, mira, aquí estava en la puta merda, aquí sí, estava... Sí, sí. Però anava a dir això, però ho combines amb teràpia normal, o ho combines amb especialistes, o és en plan de purament dius, mira, la meva ratllada aquí la plasmo en un tema. Perquè hi havia molta gent que a vegades en el món de la comèdia, a vegades sé que és un altre món, però deia en plan de si tu vas a fer stand-up com a teràpia, com per dir, plasmo tot el meu drama. No sale bien. No, o pot ser a vegades persones que és una miqueta retrat. Delusional, bueno, com Jim Carrey, que es va tornar loco per fer la peli del... Ho sabeu, no, el cas aquest? Que ell, a nivell interpretatiu, va com començar a dissociar la seva persona del personatge i va com mig... Mm. Bueno, que dius, et tornes loco, que per mi tots estem locos, no? Però que perds la persona, no? El Jim Carrey, és que me'n recordo la peli, tio, però... Això de Truman. No, Show de Truman evidentment és bona. Jo, a l'època que estava a la tele, vaig com mirar Show de Truman 3 o 4 cops i Requiem per un sueño, com per mentalitzar-me del que era la tele, saps? Hòstia. I t'educa molt del que és la tele. Hòstia. Tanta droga es fotien a Eufòria. No era per la droga. Entraves allà i estava el Dame un pico o què? No, doncs la veritat és que... No hi ha droga. A veure, jo quan veig algú amb molta energia penso que va enfarlopat. Però... I quan veig algú molt així tranqui, penso que s'ha fet un porro, i quan algú de sobte em passa d'estar com molt content, està molt trist, penso que s'ha pres un antidepressiu un dia fer pan. Exacte. Però jo prenc conclusions, una altra cosa és que jo vegi el pollo de farlopa allà. És una bona forma de... En plan de... La meva droga són les conclusions, saps? En plan... Sí, que pedante. No. Que pedante. Però és una bona forma de veure la societat, no? Entre la gent que s'emporra i la gent que s'enfarlopa. Sí. Sí, sí. Qui necessita com frenar i qui necessita com acelerar-se, sí, no? Sí, sí. Tu, en el teu cas, suposo que ets més dels porros, no? Jo tinc la sort que no m'he pres cap antidepressiu ni cap pastilla recetada química o tal, i que tot el que he consumit ha sigut de proximitat. Sí, i també tinc la sort que he tingut un límit amb el nas, per tant, ni popper ni coca. Ah, molt bé. Quilòmetre zero, eh? Sí, o sigui, sí, porros del Montseny o alguna cosa així. Els porros són del meu col·lega, el Víctor, que té un altre col·lega que és el... Bueno, que té un hort, no sé si es diu Néstor o Héctor. Acaba en hort. Tampoc cal que deis el DNI de la gent. No, tampoc... Lo millor de tot és que segurament... Sí, però serà que no hi ha Víctors, no? Ah, bueno, doncs si ets Víctor i tens bona hierba, doncs potser ets el meu col·lega, i si ets Víctor i... Bueno, doncs això, que és de proximitat i que olores i dius, joder, el és tio... sa, ara. Sí, que no ha entrat prensat en lloc, no ha entrat prensat... Bueno, no ha sortit d'una claveguera... Hi ha hagut casos, eh? Cosí meu es va fumar un porro que tenia M. Tenia M i van... I es boca molta penya, doncs... Tenia com un colgón molt raro, tal, però que la volia, no sé què, no sé quantos, i al final un que era, bueno, marujeo tal, es van enterar que el tio posava una miqueta de M per... Encenalls. Per donar colocones, que la penya digués, fuà, que colgón m'ha dado este porro. Sí, el porro Enrique Tomás. No és marihuana, és M. És el porro Enrique Tomás, que es diu, no? Sí, perquè sí. Ve com això, amb encenalls. Amb encenalls, sí. Bueno, sí, doncs, amb toppings. Sí. Podríem parlar també del tema diners pel que fa a la fama, perquè com molt bé sabeu, molta gent no sap, no, portar, gestionar les fortunes i s'acaba arruïnant, no? Però parlant de la fama catalana. Sí, per tant, com la fama catalana no doni diners... Si I la fama de la corpo... I la fama de la corpo, encara menys, anem a presentar el nostre convidat com cal. Va definir a Jordi Güell com a tontíssim. Des d'aquí, banquem. Banquem. Vale, ara us explicaré per què. I va dir de si mateix, i cito textualment, he tractat la marihuana com el vi, com si fos un anòleg de la Maria. Ets un sibarita, eh? Això és un titular del diari Ara, que dic... Vaya titular que et van treure, eh? Anar al diari Ara i dir això és de vessat, però... Sí, podeu prendre la marihuana Carles Andreu, la que col·loca, a tot Déu. Exacte. En menys de 2 anys des que va sortir del Talent Show de Torn, el paio ja ha tret un disc brutal, Entre Fluids, que el tenim aquí, i un EP, FOMO, consolidant un estil propi que bàsicament es basa en parlar ràpid sobre una base electrònica amb algun riff guapo i una bona línia de baix de fons i poca cosa més. És broma, ja ens no, però molt. Sí, sí, és bastant és això, accurate. És això. És avui accurate. Ens acompanya un tio eclèctic, sense etiquetes, que verdaderament s'ha coronat aprofitant el book. Per què? Doncs perquè va fer servir la projecció que li donava un programa de la Corpo com a Eufòria per impulsar la banda que tenia muntada amb els seus col·legues abans de fer-se famoset, o sigui, realment molt, molt bé. Això sí, de ben segur que en passant-se unes quantes contradiccions, com per exemple cagar-se en l'indústria musical a CBD i Espardenyes mentre els seus managers són de l'empresa Exits i la teva discogràfica és Halley. El nostre convidat no és de plàstic, no és un NPC i avui ha vingut per arribar, esperem, al clímax amb nosaltres. Benvingut a la rebassada, Cesc Triquell. Tio, quina arte, tio. Quina arte, tio. Has vist? Quina arte, tio. És bona aquesta, eh? Zero mentides, 100% veritats, eh? Hòstia, que bo, tio.
Sí, ja t'he dit, Cesc, que jo et segueixo i m'he currat bastant el guió. Dic, no el puc, no el puc decebre, tio. Hòstia, però tu saps la de guionistes de merda que hi ha por ahí? Sí, sí. Sí. El cim més ràpid de la història. Et podríem dir com alguns programes de la Corp. Quants cops t'han preguntat, quants cops t'han fet com, diguem, la reflexió o la introducció de aquest és el teu treball més madur fins a data? Perquè a mi, és una cosa com cliché que em sona molt a... Si per cada vegada que algú em diu que sóc més madur que l'edat que tinc em sumés un any, sóc Hancock. Que per posar en context, Hancock, a la pel·li diu que té 480 anys. Peliculon. Super irreverente, però sí, sí, per sí. Mi és dels peliculones de Will Smith. Sí, sí, sí. Sóc Hancock, tio. Soc, per tant, sóc com... Estic a la sisena edat, ja. Sí. Sí. Acabo de dir que tens un estil bastant propi, que dius que he definit bastant bé, però com el definiries tu, el teu estil, la teva música? Eclèctic, mig electrònic, amb una mica de riffs guapos, no? Reverb... Tinc contradiccions vàries sempre i m'agrada conèixer dinàmiques de treball de trapenya. Ara estic en un moment on m'està agradant com produir amb altres productors i com coproduir, no? En plan, estic flow coproductor, però no lo DJ Khaled / Jordi Cubino, que s'abanderen de... Sí, per mi DJ Khaled i Jordi Cubino són igual d'honorables que Ghost Producers, saps? Clar. No a lo Ghost Producers, sinó a lo... Produir pot ser com un mini, com una mini formació, no? I ara estic produint amb penya i m'està molant el tema. Però també sóc partidari de com proximitat, com vosaltres, no? De dir, al final la gran majoria de la música la faig amb els col·legues i la segueixo fent amb els col·legues. I ahir vam venir a casa i vam fer un tema que està guapo. Perquè el teu disc el va produir el Vallvé, no? El que és del no, de Manel. No, i el no, això és un error de màrqueting. Ah, vale. No ho dic perquè el disc ho posava, eh? El Arnau, i cito textualment l'Arnau, va fer un vernís a nivell de que nosaltres teníem això. O sigui, nosaltres fèiem música en un book que teníem un micro Shure de 100 pavos i, bueno, hi havia unes expectatives industrials més altes en el sentit de que a vegades has de fer, pues, has de gravar bé les veus, has de gravar bé les guitarres, has de fer una bona mescla, i amb dos altaveus de merda i un micro de merda, pues, tens límits, no? Clar. I l'Arnau ens va ajudar molt a posar com l'arsenal. La part professional, potser, de... Ahí està. I ho va mesclar el Carreteros, que també és un tio de puta mare, que curra amb el... El Carreteros fuma molt, el Carreteros. Fuma molt, sí. Però no, jo, a mi em va fer pensar el mateix. Perquè però no casa, és Carretero, no és Carreteros. Vale. Fuma molts. Molts. Àlex, pues sí, un màquina, que curra amb la Lee, i curra amb el... Hòstia. Amb l'Ob Lesbian vaig trobar-lo també i el tio mescla molt bé, tio. O sigui, a més també, o sigui, clar, en el món de la música també, a Catalunya, també hi ha molta indústria que té èxit en mercats, suposo que són altres que no siguin el de la música en català perquè funciona com funciona, però, clar, també hi ha com una estetxa fina, no?, també. O sigui, pots treballar amb gent molt pepina que simplement que estigui això en l'underground, que no hagi tingut com el boom. I a l'underground hi ha perles, aquí. O sigui, aquí hi ha perles a l'underground. Hi ha qualitat. I a més és que és això, qualitat. FOMO no se sent gens comercial, a diferència de moltes coses que es publiquen al panorama. Em va costar convèncer... De fet, jo recordo ensenyar FOMO a Ginestar i em van mirar com, hòstia, està guapo, tal. Estan com tripant-la de manera rara i em van dir, però ja et deixa la discogràfica treure això? I vaig dir, no em deixa, jo els demano que confiïn en mi. I jo estic molt orgullós de lo que plasma. I als anys diré, és que aquest era el meu jo. O sigui, això és el que jo sentia en aquest moment. I la discogràfica, jo recordo el dia escoltant FOMO, la listening party de FOMO, i estava com uns altaveus amb mono, i com amb els baffles superlimitats. I la meva música viu molt dels greus. Estaves a listening party de FOMO o estaves en una ràbia amb un tornès del Vallès? I els de la penya de la discogràfica, sobretot quan vam posar un tema que es diu Treu-me, que és com superarrítmic. Sí. Vas guapíssim, aquell. Estaven mirant-me a lo... Què és això? A lo... S'ha tornat Mahara, es pensa que... O sigui, on vol arribar aquest? El Víctor s'ha passat passant-li Maria, tio. S'ha passat el Víctor, s'ha passat el nene, vols dir-ho de la coca, tal? Després ho repetiré, però per mi aquesta és la millor de l'EP, tio. Em va pillar en un moment també d'existencialisme heavy. Però... No, jo anava a dir que, o sigui, suposo que també mola fer el que tu vols, que si al final fas com música que no t'acaba d'agradar tu mateix, com la defenses després davant del públic en un concert? És que jo crec que el creador té sempre el dilema de si odia o estima la seva obra. I jo vaig a dies. L'altre dia a Girona vam fer un concert en què... Sona topicazo, però vaig connectar moltíssim amb tots els temes i vaig projectar la veu com una locura. Semblava Montserrat Caballé. Semblava Pavarotti, tio, en aquest concert. I hi ha dies que escolto els meus temes i sobretot si els comparo amb altres temes que són referents, que em penso que estic a la fase embrionària i que sóc una puta merda respecte al que m'agradaria ser, saps, musicalment. Per tant, amor-odio, tio. No, sí, el dia que et pilli un EP que l'estàs produint i estiguis alegre, tio, a saber, clar...
Perquè jo t'he sentit molt parlar això de contradiccions, de drames i tal, però hi haurà un dia que, clar, si tu estàs tan obsessionat, fixat en el tema de plasmar qui ets ara mateix en la música, hi haurà algun dia que diguis, m'he pillat d'alguna persona, m'he enamorat una miqueta, saps? Claro, claro. Sí que això passa. Vindrà, Això passa, i algun tema que he fet al primer àlbum és més optimista. I sobretot les col·labos sempre són més optimistes i més lluminoses. Però la meva obra és més fosca. Les col·labos són lluminoses perquè la resta dels artistes estan més feliços que els primers. Sí, correcte. Bàsicament. Són barreja, els meus terapeutes fent música amb mi. Correcte. Parlant de FOMO, t'hem de comentar que vam sentir una mica de FOMO quan veies que anaves a altres podcasts, per això t'hem convidat aquí. Em sembla brutal. A aquest tio de venir. A quin podcast em veu veure que vaig anar? Crec que vas anar a xapar a la ràdio. Correcte, per Sant de Sabadell i són col·legues de petits. I ja està. Mm. I només crec que vaig veure aquest. I hem anat allà, però sobretot perquè ha sigut sense intermediaris. Mm. Clar, això és el que mola, no? També de... Sí. Però sí que és veritat que noto una tendència a vegades com molt... Bueno, com molt el que us deia abans, no? Números, no? De que la penya es junta molt per conveniències numerològiques. I això em frustra una mica, perquè a mi... Sí, bueno, sí, miren abans el número de seguidors que no el contingut, no? Ahí està, que jo vaig anar a un podcast de penya amant del vi, a Sant Celoni, que no són coneguts, però em va molar tant el concepte de podcast com Vinico, com Pica Pica, vaig portar tots els col·legues. I estàvem allà borratxíssims parlant, no sé què, però és un podcast que és super petit, en aquest sentit. Sí. Però t'ho vas passar bé, no? I va ser brutal. Clar, clar. I tenien vi gratis, també. I havia vi gratis, vi en llauna, tio. Ojo, fumades rap. Això ens ho va dir el nostre patrocinador que volia fer. Sí, és veritat, que ho feien. Sí. Però, hòstia... Us sembla que passem a les preguntes ràpides per conèixer una mica més el Triquell? Vale, sempre fem una pregunta a tots els convidats, una mica política, no? Que és, tries o Collboni? T'has de quedar només amb un. Tries, perquè em recorda el dolent de Books, de la pel·li dels bitxos, però no la de bitxos de Disney, l'altra. Oh, la Ant. Sí, Ant. Sí, tu veus els Ant i és tot de Collbonis. Ai, de Trias, perdó. Molt bé. Bueno, és veritat que Trias també volia carregar-se els arbres de Barcelona perquè fotien massa ombra o alguna cosa així, no? Brutal. O sigui que... Jo he vist arbres de metall. Mira mi concept, saps? Mira mi concept. I he vist arbres de metall. Hi havia com una mena de tuit que va posar l'Ajuntament de Barcelona del rotllo. Busquem una solució en plan ecològica per crear ombres als carrers... amb... Arbres. Arbres, pavo. Són gratis, saps? Que heavy. Iñaki, si vols. Sí, aquesta és una mica polèmica, potser. Marta Torné o Miqui Núñez? Marta Torné perquè és iconiquíssima, tio. És una persona amb un carisma brutal, supersincera i de lo més... Al principi l'odiava. Perquè deia, boah, surt com... fa el que li surt del cony. I en el fons és aquest efecte és reflejo. Que és el que fas tu, no? Claro, i després vaig dir, buah, fa el que li surt del cony. Que guapo! Per tant, Marta Torné forever. Home, és una puta. Molt bé. La vaig veure superespontània. Un dia vaig anar de públic a Eufòria i en plan, literalment, parlava amb el públic i deia el que li sortia del cony. Està guai, això. És super d'acord, saps? En plan, una persona que parla des de lo que ella siente. Home, si ho dius... cagar en algo, se caga. Si ho dius tu, seguríssim. Home, sí. Pues. Tenir el Triquell si l'aproval és complicat en aquest moment. Ara, també el Miqui és bona onda. Lo que sí que és veritat que a nivell d'indústria està com a la discogràfica, que és com el Madrid del Barça de Halley, saps? Oh. El meu Barça és el Halley, parlant de que, bueno, que en principi aquí, no? Pues la penya és del Barça, no? Pues Halley global, gugu, saps? Clar, o sigui... Bueno, és el de sempre, no? Que alguns els agrada més a la Marta Torné, altres a Miqui Núñez, però en el fons tots sabem que el jurat d'abans era millor que el d'ara. No ho faré. Compte, home, has aprofitat tu aquí per... Fet una miqueta la... Saps? Sí, sí, sí. No, va, pues, no cal que es posicioni, però... Aneu dient. Silencio, torna. La penya es pensa que ho diu, el programa, però no ho diu. Dic no, coses que penso com a nivell de format i de... No, com a espectador, com a espectador. Anem a la següent? Sí, però mira, ja que no et mulles, la següent és important. Bueno, ja que ets un tio que no té pèls a la llengua, mulla't ara. On et situaries en l'espectre ideològic? Esquerra, dreta. Jo estic molt més a prop de l'esquerra, però tinc una obsessió... Autoritari o libertari? Esquerra autoritari. Soc molt libertari, soc bastant tirant... Joder, tinc tio esquerra molt heavy. Jo tenia un sogre que era molt de dretes i jo no podia discrepar més amb ell. Vaig conèixer la ideologia de dretes a través del meu sogre i a través de la meva iaia paterna, que és molt d'època Franco. Franco, com, bueno, la típica, no? De Franco, sí. Com Franco... Quina era la bajanada més heavy que senties a vegades? Els dinars de Nadal, perquè interpreto que això són dinars de Nadal... Però per part de meva àvia o del sogre? Dels dos. Dels dos. El sogre millor no, que és el típic que potser em venen quatre zurras, si dic depèn de què. Hòstia. Hòstia. No diré quin dels ex-sogres és. Ja veiem per on va. El braç armat. I la iaia, que me l'amo, avui he dinat amb ella, bueno, no sé, critica molt doncs, els meus pantalons amples, el meu cabell llarg, les meves ungles a vegades pintades, tot i que ara no m'agrada pintar-me les ungles ja no perquè porta, ho veig de terrorista emocional. Perquè s'associa molt a... S'associa molt a una impostoritat rara d'homes que volen semblar més sensibles del que són. Héctor Bellerín. Ah,
I sí, oh, home, Batial, reina Batial, tal, o sí, la reina, tal, soy super queer. No, tu sole, sí. Mi àvia, bueno, és que veu molt Telecinco, bueno, té com una ideologia com molt d'això, molt de pequeña, mediana empresa, de dinero, tal, però és super entranyable. Però l'important, en l'eix nacional, diguem-ho bé. En l'eix nacional. Espanya, Catalunya. Ah, vaig fer un test un cop i em va dir que en principi jo hauria votat la CUP. Vale, doncs ja està, molt bé. Tenim claríssim. Aquest és el podcast que la CUP intenta fagocitar. Sí, però que no. No podrà fer. I, bueno, segona força, Esquerra Republicana. Ah, vale. Sí, jo crec que és... És el test que hem fet tots, no? Que sortien, bàsicament, ja quatre partits polítics. De colors i tal. També dic que ho hauríem de revisar, eh? Sí, una mica sí. Sí, que té conspiranoia i de dir... Que me la intenten colar, eh? Vale. Per què la Viquipèdia diu que tens estudis d'ADE? Perquè la vaig cagar amb els 18 anys. Perquè als 18 anys vaig dir... Bueno, us puc posar en context a un minut o dos. Sí. Jo recordo que quan vaig veure les notes de la selectivitat estava de festa per Menorca. I vaig veure la nota de la selectivitat. I vaig entendre que la nota que jo estava veient en aquell moment era la nota que a mi em donava accés a una cosa o a una altra. I em vaig ratllar perquè era un 7 i pico. Quan el que havia de fer era una mitja entre el del batxillerat i el de la CL. Sí. Em vaig ratllar perquè jo volia entrar en aquell moment, ojo, perquè havia vist Better Call Saul a dret. Ojo, eh? Sí. Gran referent, en plan per dir, vull ser aquest tio, saps? Vull ser Saul Goodman. Vull ser un puto mafiós. Vull currar amb penya que fa coses mal fetes i donar-los un codi moral. Bueno, volia entrar a dret i no vaig entrar pel 7,6, vaig dir, a tomar por culo, no vaig a la uni. I de sobte, pressió familiar, bla, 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 i el mes d'agost, que ja havien passat les inscripcions i tot, quedaven quatre carreres. Una era estudis orientals, l'altra era herbologia cinètica, l'altra era... Que aquesta la va agafar el Víctor. Aquesta la va agafar el Víctor, correcte. L'has clavat, exacte. No, el Víctor ara fa telecomunicacions. Amb T-Mobile, saps T-Mobile? T-Mobile. Està allà, ojo, que sembla el tio un yonqui, però... Tiquitiquití... Controla. Ojo, I vaig dir... És el que està al damunt de la piràmide de distribució. Correcte. I tenia una veïna que era molt amiga meva que estava fent ADE a E1Z, que els hi faré promo gratis perquè, mira, em semblen entranyables perquè tenien una piscina abandonada i tal. El que vaig fer aquella carrera era més fumar porros a la piscina, ha sigut la meva època més porreta, i allà, en aquella carrera, vaig conèixer a la persona que havia comès el mateix error que jo, que és el productor d'Alter Soma. Hòstia. Hòstia. Sí, gràcies, o sigui, gràcies a ADE hi ha Triquell. Gràcies a ADE hi va haver Alter Soma, per tant hi ha hagut Triquell. Uau. Que heavy, doncs mira, el primer cop que ADE ha fet una cosa bona per la humanitat. Estic d'acord. Sí. Però, o sigui, molt poques vegades pots aprofitar una equivocació en els estudis i monetitzar-ho, o aprofitar-ho, bueno, en plan de les teves vivències, de la teva vida. ADE, al final, el que t'ensenya és això, monetitzar coses. Clar, no. Sí. Sí. Tothom surt amb molts coneixements. Mentalitat de tabró, tio. No, bueno, però estàvem més fora de classe que classe. Parlant de monetitzar coses, parlem de pasta, que és el que li agrada a la gent saber a vegades, sí, que és, tu pots viure ara mateix bé de la teva música. Sí. Sí, ja està. Sí, sí. I ho diu així de clar, eh? Sí, sí, sí. Sí, perquè... A més, rotllo... Holgada. Hem diversificat la labor que estem fent i jo, doncs, estem currant per molts projectes. Tenim una productora, que no és productora perquè no som una SL, però hi ha diversos artistes en el gremi i tal, i ens hem juntat una penya que per mi és privilegiada i que ha de currar molt encara, però que estem fent cosetes maques. I bueno, i haig d'agrair també al meu manager, tio, que és un puto màquina i m'estima molt i jo l'estimo molt a ell. Deuen pagar bé els bolos. Estem explicant també que, mentre estem parlant això, el Triquell estava obrint l'aplicació de l'Imagine. Sí, perquè depèn del que vegi puc dir-vos si visc o no visc d'això. Sí, sí. No, sí, ara visc d'això. És el sou de Schrödinger, o sigui, segons si l'obres pots viure, si no... Aquesta és la meva educació financera. Jo no veo nada, no sé nada, por lo tanto, vivo al margen. El dia que m'enfronto, o ploro o ric. I d'aquest percentatge del que pots viure, quin percentatge és Spotify? Molt poc. 0,00. Soc sindicalista, com James Blake, a la puta merda Spotify, i ojalà la gent es descarregués Tidal, però ni el Tato es descarrega Tidal. És el primer cop que sento aquest nom. I Bandcamp, i ja, sí. Bandcamp segura. Sí, Bandcamp sí que el conec. I Bandcamp també, o Patreon, o Podimo, o totes aquestes coses que et fan cobrar pasta, que la gent diu, su puta madre, no voy a renunciar a l'algoritmo. I en aquestes estem. Fem la següent, perquè sí que és veritat que hauríem d'anar una miqueta més a pinyon amb les preguntes, però parlem de música. Col·laboració somiada en l'Ami Català, per part teva? Que digui Figaflaues, que digui Figaflaues. No, Figaflaues hi ha molt bon rotllo, però jo penso que Teuma. El puto Teuma, tio. Ah, Teuma Duc. El Teuma és un referent. El Teuma és la primera persona que vaig estar escoltant en acabar, en català, en acabar català. Sí. I vaig dir, aquest pavo és un puto geni, tio, però molt heavy, tio. O sigui, per mi és el geni de Peon Gang. Per mi Peon Gang ha fet més per la cultura i la música en català que molta altra penya que s'abandera de ser urban i tal. Jo ja saben que respect.
I vos, Van Pong Gang o amb Teo Mazar. Bueno, tu abogues molt per rapejar a 2x de velocitat. O sigui. Sí, i no. Ara estic en un punt on m'estic intentant trencar amb el meu ego i dir, no rapejaràs ràpid. Sí, bueno, però Treu-me, joder, mira que anava ràpid. I Treu-me, vaig ràpid, però, per exemple, una altra cançó que faig, un canto soprano òpera, tio. Joder. Aquell falset és d'aquest... Sí, sí, sí. T'han tret els collons. Estic buscant la cançó del Teu-me, que m'encanta. Superglue. Aquesta. Superglue. És que és, sí, és brutal. O sigui, però és que és una puta obra d'art. Un puto estiu sencer la puta cançó. Jo em vaig liar per primer cop amb la meva actual parella fent un shout-out a Teu-me. O sigui, imagina't fins a quin punt hi havia un respecte a Teu-me. I a mi em feia cringe la gran majoria de coses que veia en català i era com Teu-me forever, tio. Teu-me, no paris de fer música, tio. Vale, doncs has dit que la col·laboració preferida a Teu-me. Ara parlem de quina és la teva cançó preferida feta per tu. Que això Nirvana. Que deu anar variant. Nirvana és boníssim. Nirvana, tio. Nirvana, Nirvana és, underrated. És com per tancar els ulls i... deixar-se anar i... És bueno, brutal, Nirvana. És brutal. És sí, brutal. Bueno, ja ho diu, va ser un dia que vaig veure la llum, tio. Vaig veure la llum, tio. I amb els meus col·legues, bueno, hi ha dos productors, que sempre hi ha com una mena de lluita d'egos, però van dir, vam a fer una cosa junts. I vam com coproduir tots al moment, com molt idíl·lic tot. Saps? Com molt a la pel·li, el moment on tot està anant malament, de sobte era un moment de llum. I vam fer aquest tema. I aquest tema per mi és l'obra d'art de l'àlbum. Tot i que home, en directe m'agrada més que l'àlbum. Per tancar està molt bé, la veritat. Però hi ha molts àlbums que són boníssims i al final poses una cançó de merda i dius, quina merda d'àlbum. I per mi la millor cançó està molt encertat d'acabar amb aquesta cançó i també per començar està molt bé. Sí, sí, la d'Evangeli també demà. Això si aguantes tot un àlbum a vegades que també hi ha... Ningú ho fa, això. La gent va als singles o el que sigui, o als avançaments. Fem un parell més, si vols, Iñaki, fes sí, la següent. Jo sí, faré una última i rematem. Va, doncs ens posarem ara una mica la pija i la kinky, vale? Fuck, Marry, Kill. Vale. Amb Mariona Skoda, Scorpio i Edu Esteve. Fatal, tio. No? L'altre dia el Pep Saula em va dir que va fer un foc més riquil amb ell i que em follava a mi, tio. Hòstia. Bueno, jo, la veritat... És el de... Bueno, el de Saxeni. El de Saxeni. Merry, Mariona, perquè... I el Kill serà un descart, eh? Sí, sí, sí. Merry Mariona, perquè m'agrada molt com pensa, com parla, i vam tenir un moment d'attachment emocional que ens estàvem donant suport en aquesta cosa, i és una persona que jo estimo i admiro a parts iguals. I fa que haig de triar entre l'Edu i l'Scorpio, doncs potser, no sé. I Kill, clar, és que aquí em follo, és que, aquí no em follo. És un descart, sempre. Bueno, al final, no sé. La veritat és que fa que Scorpio, suposo, no sé, perquè sóc més... Bueno, o no, fa que Edu. Jo he de dir que l'Edu Esteve... Fa que Edu, tio. Jo tampoc és que veiés especialment aquella edició d'Eufòria, però jo me l'he trobat a vegades a la platja Premià. El tio està... T'agatxes, tio. No, jo anava a dir Triquell, que pot ser necròfil, també. No? Follar-me el que mato? Sí. I per tant hi ha un que no rep res. Hi ha un que deixes... Es queda sense res. Que com el joc, no? La necrofília és un tòpic curiós. Heu vist la de Serbian Film, tio? Heu vist a Serbian? No. Ah, jo conec la història. És molt turbio. És un món... És turbíssim. És un món molt turbio i és un tòpic perillós, però jo no em follaria una persona morta ni un ésser mort. No, crec que... Bueno, la veritat que això no és un empòpol. No és un debat, vull dir. No. Celebrem que no et follis una persona morta. Vale. Escolta'm, fem una última pregunta i una bonus, jo crec que ja estarem. Com et sents quan canten una cançó teva, Eufòria? És com si et trobessis la teva ex a qui has criticat 2 anys després? O què sents quan versiona alguna cançó teva? Pues al contrari de l'expectativa, sento agraïment, perquè jo sempre ho dic, que el més maco que em vaig emportar d'allò era el factor personal de la gent que vaig conèixer, com la gent que vaig conèixer com fora de càmeres i tal, i trobo que és un acte de dir real G, saps? T'estimem perquè tu com a persona t'estimem, per molt que mitjans i tal hagin volgut fer aquesta guerra, que en el fons no oblidem que és màrqueting pel programa, per tant ja, hauríem d'estar agraïts. El regidor és un màquina. El regidor és un màquina, el Gigi és una màquina, el Salat és un màquina, la Marta Torné és una passada, sí. La Mariona de maquillatge, bueno, és que hi ha molta gent allà que flipes, però la cúpula que decideix coses em sol caure pitjor. Bueno, sempre es solidaritza aquí amb els treballadors, diguem-ne, més aviat sí, que amb la cúpula, fins i tot si són de la corpo. I ara ja l'última pregunta d'aquesta sí, tanda que hem fet. Ets més FIFE o Potaxia? Ara t'has quedat descol·locat. No tens ni idea de qui és. Saps no? Què és FIFE i Potaxia? Saps qui són les Verdunys? No estàs suportant. Les Verdunys, avui hem parlat de les Verdunys, tio. Sí. Amb la teva àvia, quan has anat a fer el dinar? Precisament no. No. Si la teva àvia hagués dit que les han de fusilar, segurament. No, però veus, és aquest oportunisme, tio. Jo crec que fan servir un argot que jo feia servir fa un any i mig. Per tant, estan antiquades. Tu ja estaves parlant en... És que en jazzificat. Fem una crida aquí. Estàs dient Amorge. Amorge, Jazz, Dilo Reina, Lamas...
Sí, ganaràs. Sos... Tot això no. És un argot que, bueno... Sos és argentí. Que... Fem una crida a que no s'apropiïn de vocabulari que ha inventat el tro de Ponent. El tro de Ponent. Les coses com ho ha inventat el tro de Ponent. El, bueno, i el tro ho fa en català. Espanya ens roba. És veritat que... Jo ja els he conegut personalment i... Ok, però és veritat que, per lo menos, el tro parla en català. I es fica en català. Que és una cosa que no es fa suficient pel país. Cosites. Bueno, però FIFA, ets FIFA o no ets FIFA? Si no conosco, respecte. Per tant, FIFA perquè... FIFA, perquè m'agrada... Quin és l'últim FIFA que ha jugat? Potaxi. Bueno, no sé, bàsicament és, ets un hetero bàsic que li agrada el futbol o no? Dilema moral, també. Dilema moral. Dilema moral perquè ara estic... O sigui, trobo que el futbol és una via escapatòria que dona espai a la ira, a la ràbia i al odiar a penya. Sí. Bàsicament, què t'has fet del Sant Andreu? Perdona, això és autorreferencial totalment. Absolutament. Absolutament. Jo he heredat un fanatisme barcelonista. Molt bé. I fins als 15 anys vaig estar fanàtic vivint-ho. El dia que el Barça va ser eliminat per la Roma. Oh, hòstia. I posteriorment pel Liverpool vaig dir en plan, què estic fent amb la meva vida i per què part de la meva estabilitat emocional o de la meva alegria d'avui o no depèn d'aquesta penya i de la mala gestió institucional que té. Ben fet. Per tant, estic en un punt mig en el que ara mateix no estic massa al loro. Ets fifaxe. Fifaxe, mira, exacte. Això és el que deia el Pere Aragonès, no? Eixamplar la base i trobar el punt intermig. Anem a fer el tom a la rebassada, no? Sí. Ah, suposo que ja has vist l'últim programa, per tant, ja saps una mica la dinàmica. Sí. La Rabassada era una carretera que hi havia entre Sant Cugat, bueno, hi ha entre Sant Cugat i Barcelona, que durant la Guerra Civil la gent d'esquerres anava a justiciar els seus enemics polítics. Per tant, avui parlem de la fama. Hauràs de pensar en aquest temps algú famós o algú relacionat amb la fama en general a qui portaries a la Rabassada. Per la paraula aquesta, el showbiz. El show business. El show de l'entreteniment, que en català seria showent, i no té tant de gans. No té tant de flavor. Sí. Si et sembla, comences tu, fem així, yes. I tu pel final així pots anar rumiant. Aviam, Iñaki, qui has portat? Jo, com sempre, ja sabeu que en aquesta part vinc ets superpopulista. Sí, vinc a fer fanservice, perquè a la gent li agrada. Tu vols guanyar com el Compo Global. Correcte. I aleshores jo he portat avui, pensant una mica, pues, el nostre convidat ve dels talent shows, d'aquest mundillo i tal, pues he pensat en segurament la persona més odiable d'aquest àmbit, que és, sense cap mena de dubte, Risto Mejide. El Ricard Ostrell espanyol, vale? Valga'm la redundància. I és que la resposta a què seria Torrente si hagués estudiat un màster de publicitat a ESADE. O sigui, és l'única persona que té justificat portar ulleres de sol en interiors perquè si no l'enlluerna el seu propi ego, vale? O sigui, és una persona despreciable totalment. Entre altres perles, tenim això que li va dir un concursant d'Operación Triunfo una vegada, que és: efectivamente, cada vez abres más los ojos y cierras más la boca. Tío, yo te entiendo, yo en esa academia también tendría miedo de dejar orificios abiertos. Què, tio? De quin any estem parlant? Estem parlant de l'any 2008, que on corregeixi el públic si m'equivoco. A més, aquest tall, si busques... has de buscar Risto Mejide, Jesús Vázquez o té bronca, ¿vale? Si no, no surt. Has de buscar Risto Mejide, que... No, de veritat, gilipolles. És una cosa que s'han esforçat molt en esborrar, perquè és molt bèstia el comentari. Vale, a part de ser un cadallet de Sade, pues té raó suficient que això, ser cadallet de Sade ja seria raó suficient com per fer un passeig per la Rabassada. Excepte tu, eh? Excepte tu. Risto Mejide té un al·licient que és que el fa especialment odiable, que és el seu peculiar gust per les noies jovenetes. Vale, però no jovenetes com li agraden al teu tiet 50 divorciat, que ara està amb una noia de 35 amb un clar síndrome de Edipo i que té el nas com una aspiradora Dyson. Vale? Em refereixo a jovenetes de veritat, vale? Tant que ell, quan va començar la seva relació amb Laura Escanes, ella en tenia 19 i ell 41. Clar, és que... Sí. Vale, aleshores, pues, això jo crec que ja el feliz fa mereixer. I tenien un podcast en una plataforma, si no m'equivoco, de pagament. No sé Podimo. Si pagament. Podimo, en el qual directament tenien les crisis de parella en directe. És molt bèstia. És mercantilització de la seva relació. Sí, no, i era, a vegades senties les converses i era a punt de que trenquessin. Era maltracte emocional. Era incomodíssim, allò. Era molt heavy. En fi, és que guanyaràs de carrer. Em sap estar greu portar, aquí portaré jo la Rabassada, perquè no porta ni una persona. Avui em toques aquell tipus de persona que porta la Rabassada, un concepte col·lectiu en comptes d'una persona en concret. No perquè vulgui anar a lo fàcil, sinó perquè estava pensant en capullos famosos de talent shows i Iñaki doncs m'ha pres l'única resposta correcta. Per tant, portaré a la Rabassada a un tipus de persona concret, un tipus de persona horrible, que són els pares que porten els seus nens als talent shows. Si heu escoltat l'episodi del Pony Pissador, ja vam fer una miqueta de foreshadowing d'això, ja ho vam comentar, però sí, bàsicament, jo crec que si ets un pare i portes el teu fill de 3 anys a un talent show, és pitjor que abandonar el teu nadó al néixer. És pitjor.
Perquè penseu-hi, vale, t'abandonen a una Repsol, vale? Et deixen allà en un cistella, que sigui. Bueno, en el cas de Catalunya, un bon àrea, no? En un bon àrea, anem a posar la benzina, la gent pobra. En una Vall en Oil. Vale, no tens figures paternes, val? Arrossegues traumes, és literalment un crim fer això, tindràs el dubte de conèixer o no els teus pares biològics, però com a mínim algú cuidarà de tu i no hauràs de sortir a Telecinco a tocar el tambor disfressat de legionari davant de 1000 i pico persones, val? Tindràs una família adoptiva, estructurada i no uns managers. Hi haurà algú que et canviï bolquers i que no canviï clàusules, vale? O sigui, portar els crios a la tele que treguin de pobre, no? És una mentalitat individualista, egoista, poc moralista i sobretot espanyola. Mari Carmen, no lleve al niño hoy al fútbol, que tenemos casting del Tú sí que vale el sábado y tiene que practicar lo de tocar la de Imagine con la flauta travesera con la nariz y una armónica en el culo, ¿sabes? Es aquel tipo de persona, ¿sabes? Si no, ¿cómo vamos a salir de pobres? Ah, y tráeme chope del Mercadona, que se ha acabado, ¿sabes? Yo me imagino la gente que porta el nen al Tú sí que vale es así, ¿vale? Amb 3 años no estás preparado para actuar davant de 1000 y pico personas y estás molt menys preparado para que venga el Risto Mejide y atire la caña al teu camerino del backstage, ¿vale? Personalment, si fos si fos a l'equip de producció d'un talent show i uns pares em portessin una cria de 3 anys vestida de flamenca, el que faria seria, com a mínim, pujar-los a l'escenari, apuntar-los amb una pistola i fer que actuessin ells davant de la... O sigui, després de la nena, saps? En plan de... Actua la nena i ara, després surten ells davant de... Haz algo, mono, baila para mí. Saps? No em sembla just. A mi això que m'has explicat m'ha recordat els influencers aquests que van parlar ja en un programa molt bueno, fa un temps, de que fan fortuna amb els seus fills. Ah, sí. Tipo la Verdelis, que té com... Sí. 7 fills i en plan són com un producte que ven... Té un per cada dia de la setmana. Sí, sí. I et faré una miqueta d'un popular opinion, que també és popular, però no és impopular. Tots els comptes aquests de iaies, la iaia Angeleta i tal... És 3/4 del mateix. És 3/4 del mateix, però és pitjor que és amb una iaia. Perquè ni s'ha... Hi ha el mateix nivell d'ingenuïtat, saps? Perquè la iaia no té ni puta idea on l'estan portant. No. És com, avui he anat amb un globus i no sé què i tal. I tenen tot de likes i tot de contractes publicitaris i la iaia aquesta no està veient res. Li paguen el cintroni i ja està. Saps el que vull dir? Doncs abans que el Cesc digui el seu candidat, jo, com a persona periodistitzada, és a dir, que ha tingut la desgràcia d'estudiar per acabar sent periodista, avui porto algú del gremi. Realment hi ha poca gent que se salvi dintre dels mitjans hegemònics, diguem-ne, però si hi ha un col·lectiu detestable, aquest és la premsa del cor. Gràcies, Marc. Perdona. I concretament podria portar la rebassada als paparazzis, que són la gent que setja de forma probablement il·legal els famosos per obtenir fotografies i informacions que envaeixen l'espai privat de les persones. Tot ho fan sobre la justificació de la llibertat de premsa, perquè potser no entenen que perquè hi hagi aquest dret hi ha d'haver un motiu prou important per poder exercir-lo, que en aquest cas no hi és. Per tant, jo porto a la premsa del cor, no? Resum escuet. No cal més. Per tant, tenim per part de Iñaki el Risto Mejide, per part meva els pares que porten l'ascens als talent shows i per part de l'Oriol la premsa del cor. Triquell, tu qui portes a la rebassada? La Guàrdia Civil. Ojo! Toma! Com la Guàrdia Civil? D'on ha vingut això? Encarrego l'òrgan de seguretat i així tot funciona diferent. Però havia pensat també en alguna mica més populistes, que mentre estava donant els noms jo m'estava ratllant. Ha de tenir a veure, diguem-ne, amb el que és el tema. No sé d'on has portat aquí. S'ha de portar la Guàrdia Civil. En algun moment s'haurà de portar, fem-lo ara. O sigui, mai m'han tractat amb més el... O sigui, tot el que critico a vegades de tot això que parlem de la fama i tal, l'altivisme i tal, jo trobo que quan se li dona, depèn de quin poder, depèn de quina persona, es genera un desequilibri i una crispació molt extrema, i a mi qui pitjor m'ha tractat a la meva vida són els guàrdies civils, per tant, inclús per rancor, m'ho faria. I sé que és polèmic, però la Guàrdia Civil, tio, aniria a la rebassada per mi. I a tope, eh? Res a veure amb el tema, però... I me la pela, que flipa. I se la pela una barbaritat. No, Gemma pel bàrbara, me la pela una barbaritat en francès. És que havia pensat algo molt oportunista, que era Dani Alves, però trobo que és molt oportunista. Bueno, sí. Home, és un famós aquí. Ja ho he, és un famós que... Bueno, això s'ho tindrà una miqueta després, però mentre s'està gravant, bueno, diguem-ne que ha creuat la passarel·la cap a la llibertat a través de, bueno, pagant la seva fiança. A través de ser ric. A través de ser ric i de tenir contactes com el pare del Neymar, que li ha pagat la fiança d'un 1 milió d'euros i que violar, si ets ric, surt més barat. Sí. O impune. És tristíssim, tio. Bueno, sí, és que clar. Aviam, és complicat competir contra la Guàrdia Civil, eh? Sí, què voleu, votar? Guàrdia Civil o Risto Mejide? Bueno, jo anava a dir que és la mateixa persona, realment, però... És una representació sociològica. Has de decidir un. Aquestes ulleres de medio sombra, això és de Guàrdia Civil, que flipa. Li falta el tricorni, no? Sí, claro, sí, sí. Risto Mejide és una representació, en el fons. Doncs pues venga, sí, pues portem a la Guàrdia Civil a la rebassada. Ja toma por culo, ja està, home. Ja els hi cal. Moltes vegades eren elles que portaven gent a les cunetes, doncs ja està. Ahí está. Empate a 1, no? O 2056 a 1. Anem amb la tertúlia. Amb la tertúlia que hem fet abans, però... La tornarem a fer. Continuem a fer. Tornarem. La Rabassada, el podcast que es passa da franada.
Cesc, a la tertúlia d'avui intentarem dibuixar una mica el recorregut que has fet aquests dos anys i escatges que vas entrar a Eufòria, i així ens vas explicant una mica les mogudes que anaven passant, vale? Per començar, per què et vas presentar al càsting d'Eufòria? Va ser una mica pels LOLs o esperaves alguna cosa...? Per Misconception, perquè el meu padrastre em va passar un formulari que posava vols donar projecció al teu projecte musical, i clar, jo en tenia per projecte musical algo com un grup. I bueno, vaig preguntar si podia anar amb el grup i tal, vaig enviar uns vídeos i tal, amb vídeos i tal del grup i tal, i al final van dir, no, és que busquem solistes. I vaig dir, bueno, but why not? I vaig pensar, segur que fracasso en el càsting, anem a veure com entomar un fracàs. I a poc a poc, pues, no va ser un fracàs. O sigui, no esperaves ni molt menys a... No. Ni que es jo era l'últim de la fila, vaig arribar tard al càsting, era com dels últims, de l'últim dia de càsting i tal, i vaig dir, vaig aquí, estic fent el panoli, hauria de pirar cap a casa, què estic fent, tal. I vaig anar i bueno, pues mira, va anar bé, tio. I vaig entrar per això, per un formulari que posava això, d'una projecció, perquè ens faltaven bolos i perquè... Perquè sentia bases de vendre't una mica l'ànima al diable per projecció. El diable en qüestió, la corpo. Però això sempre passa... Bueno, passa en molts àmbits, també en el de comunicació, en el de del periodisme, en l'humor, però també en el de la música, perquè especialment és com... Clar, tu també, principalment, parlàvem amb el Poni Pissador, has d'anar a actuar ajuntaments, que són qui paguen normalment clar. Millor els bolos, a vegades has d'empassar-te gripaus perquè et vas programat en coses que potser no és com el teu... Sí. La teva vibra. Sí, sí. Clar, ja sou conscients tu i el teu grup de que això és la realitat si voleu fer el grup. Sí, i el grup que de sobte per reclams comercials havia de deixar de ser el Tersoma per ser Triquell, no? Per ser Triquell, per ser en català, que és una cosa que estic content perquè m'ho passo molt bé escrivint i cantant en català. O sigui, ara, diguem-ne que el grup en si ara ja ha sigut com incorporat en el que és... Sí, el grup és el mateix que Triquell, però Triquell com a nom, no? És com si haguéssim batejat... Un rebranding, no? Al final. És un rebranding, sí. Però amb els mateixos mecanismes. Està guai. Sí, sí. Com a mínim segueixes amb els mateixos socis, que això ja és... No, i també, era el miedo a lo desconocido. Vaig pensar com, buah, no sé, té pinta que, no sé, let's go. Com sortir a la zona de confort. En aquell moment estava bastant en un pou emocional. Sí. I acabava... Com tenies apuntat a ADE, normal. Estava... No, no estava a ADE, en aquell moment estava a pedagogia. I... Bueno, no sé si millora. Bueno, no, tampoc ho sé. Més o menys. Home, els valors al final una mica milloren, no? Potser això sí, el tema sortides laborals ja... El codi moral millora, sí. Però les sortides laborals empitjoren a saco. Sí. I bueno, i això, tio, no sé. Ahí estàvamos. Doncs tornem una mica al que dèiem d'Eufòria. Passes del càsting i comences a avançar gales. Estaves flipant en aquell moment? No. Estava fent, intentant tocar peus a terra i no... I intentar no intoxicar-me. Intentar-me protegir amb els meus. Clar, com t'anaves sentint? És a dir, en algun moment vas com dir uf, no em mola gaire les dinàmiques que s'estan tenint aquí dins. Sí, va haver un punt on vaig pensar que potser havia d'estar fent una tonteria i tal, que estic fent, on m'estic fotent i tal. Però en lo personal vaig saber que, com connectar i tal, i com hi ha gent maca, tio. Mm. I per tant jo estava bé perquè era un parèntesis de la vida que portava jo abans, que era, estava en estat crític. A nivell tot. En plan, estava en estat crític heavy. Però, o sigui, estat crític com? En plan... Jo en estat crític de... Clínic. No, d'un curro que jo sentia que era injustíssim, amb unes dinàmiques de treball injustíssimes, amb una multinacional que ho diu, i... Aquí pots rajar de multinacionals, també. Sí, bueno, Quinzenàs, no m'agradava el seu. Hòstia, jo també vaig treballar a Quinzenàs. Ah, no, espera, perdona, m'he confós. Tu has treballat a Quinzenàs? M'he confós amb Toys R Us, perdó, sí. Tu vas treballar a Quinzenàs. Sí, sí, sí. Quinzenàs són bastant rates, no? Quina puta merda, bueno, el pla docent aquest que tenen de... Has de fer exactament el que diu un puto paper, aprendre'l de memòria i ja està. Per i tant, després et feien com les merdes aquestes de posar-te a la càmera un dia i... Buah, fatal. Et fotien auditories, et jutjaven, però no et jutjaven. Per la teva atenció al teu tracte, sinó per com complies un guió i tal. Sí, sí, sí. A més, estàvem en projectes com molt punkis amb els col·legues i tal, que bueno, uns estudiàvem cine, altres fèiem música, tal, tal, i estàvem com a lo... Necessitem com algun xerpa que de sobte intenti donar una promoció, això, saps? Yeah. I aquest he sigut jo, tio. I abans estàvem parlant que Operació Triunfo potser els hi sotava una mica el tema aquest de que pues, no tenen contacte amb l'exterior i tal. Tu sí que tenies contacte amb l'exterior, sí. Eufòria. Aleshores, tu com comences a gestionar aquesta fama que a poc a poc va creixent a mesura que avancen les gales i tal? I les crítiques que potser veus, jo clar, que sé, a Twitter, fas tot. Una actuació, arribes a casa i veus que hi ha penya que diu hòstia, el Sestri aquell aquest, un cabron que no sap donar ni una puta nota. Ja, sí, tio. Tu feies ego surfing mentre estaves a Eufòria? Sí, jo reconec que... Vaig demanar ajuda a una persona que en tenia de xarxes i de tempos i de formes de tractar xarxes i tal.
Però estava molt aïllat en aquell moment a l'Ocen, aquí estic per fer això, tio, en plan, i tot el que més... Està guai. No, no, o sigui, estava molt a lo... Saps aquells que diuen, me encontrava a mi mismo porque he viajado, tal, a Oriente? Per mi allò era un viatge, un trip raro, i deia, però què passa, el que passa, jo vaig fent tranquil·lament, i quan em xuten... Viatge astral totalment, eh? O sigui... Sí, però el problema està que el que va portar el debat, no? Però que les, per sort ha portat un canvi a la gent d'ara, que és que cobren, no? Que jo tenia un lloguer, tenia cotxe, tenia una formació en interpretació i doblatge i tal, que també estava fent paral·lelament a pedagogia. Hòstia. I notava que m'estava quedant sense pasta, que tenia la nevera buida, que m'estava primant, que estava començant a flaquejar ja cap al final del programa ja a lo heavy. I això va ser l'única cosa que perquè em va tocar. Perquè no pagaven res. No. Clar que no, ja s'ha... No. Aquí hi ha una plusvalua generada però també. Però desplaçament. Però gràcies a que en el seu moment vaig dir que no se'ns pagava, a la següent generació i tal, se'ls ha pagat. Per tant, em sento com... Bé. Heroi de la classe obrera. Clar, no. Sindicat de cantants d'Eufòria, tio. És un grup superreduït, però... És molt heavy, perquè, o sigui, clar, és que literalment sense vosaltres no hi ha concurs. Però inclús a promos, tio, ens feien fer promos de Peter Cas, que ja em diràs tu qui coneixes que ve aquí. Peter Cas, que és beguda per iaies. La meva senyora àvia. La meva també, bueno, clar, Pau. És que només ho veuen les àvies, el Peter Cas. Ho volíem fer jove, per això vam fer com la promo amb gent jove del programa. Ja, però i era una promo que al principi bé, tots vam dir que sí, fem la promo amb el Peter Cas i no ens estaven pagant. I vaig dir, tu una cosa, estem en gilipollas o què passa? Ja, estem fent una pública. Comencem a sindicalitzar-nos o què onda, tio? Ara m'has fet recordar un lot de Nadal miserable que em van donar a la ràdio, em sap greu, però per almenys em van donar un lot. I era una ampolla de cava i un torró. I jo dic, bueno, guai, és poquet però està guai. La cosa és que al sortir de rebre el lot, ens esperava una senyora amb un mòbil i deia en vinga, va, saludeu com que us fa il·lusió. I van sortir com en una mena de rir, com celebrant que ens havien donat una cagada. Iojo! O sigui, estaven rentabilitzant. Les paneres, no? Em paguen amb visibilitat. Literal, tio. Hòstia, hi ha molts TikToks de corpos. No la corpo, eh? Com de, molts TikToks d'institucions i d'empreses i tal, que volen com promocionar-se i tal, que veus a tots els treballadors dissociadíssims a càmera com dient, ¿por qué coño? Que yo no firmé un contrato para esto. ¿Qué es esta mierda? Gravant-los i tot super awkward i és tot The Office. O sigui, la societat i el show business i tot s'ha transformat en The Office. I creus que aquestes promocions una mica que us van com fent i tal, i que va evolucionant el tema, també hi ha gent que entra una mica com dins de la roda perquè això... fa com que et creixi molt l'ego de dir, ui, mira, m'estan dient de fer una promoció, no sé què i tal, rotllo. I que t'invitin a llocs que alimenta l'ego, tio. I tu has tingut algú que et mantingui una mica els peus a terra en aquest sentit? O sigui que, i per això, o has sigut més per la teva personalitat pròpia? Si hagués seguit la inèrcia, ara estaria fent música amb trompetes, amb una boyband de 8 persones, amb bateria, i sobre tòpics optimistes i sobretot lluminosos que no parlessin de res que pugui ser polèmic. Triquei, presente! T'imagines? Series... M'he llevat amb la llum del dia. Coses així com redundants i tal, no? Sí, sí. Hi ha un univers paral·lel on ara mateix Triquella està fent tallers de Dapo, tio. Sí. El Can Capablanca. I concerts amb guitarra acústica. Una guitarra espanyola. Exacte. I tendres i abraçant a les famílies. I... Covers de Pau Riba, tio. Sí, coses com, en el fons, una mica creepies per mi, però bueno, vale, sí, ho parlarem. Sí. Tenen un fons creepy, sí. Amb la conya, però vas arribar a la final, que vas quedar segon, però... Però bueno, que has tingut prou èxit. Hi ha molta que gent l'Oriol que... vol dir que va ser el guanyador en el seu. Sí, és el guanyador moral d'Eufòria. D'una primera edició que entenc que és la més espontània perquè no saps què polles et vol. Ja. Sí. Però clar, hi ha molta gent que no va tenir aquest èxit. Has criticat diversos cops en entrevistes que es creen unes falses expectatives a la gent perquè no hi ha tant de mercat aquí a Catalunya que pugui acollir tants artistes. Com gestiona el fracàs la gent que no ha tingut aquest èxit? Tu has parlat amb gent i veus que... És que el fracàs per mi suma sempre i és molt necessari i és un motor creatiu, el fracàs. Perquè jo estava acostumat a fracassar. Ja. Llavors, a mi m'ha costat entomar l'èxit perquè... Sempre has de tenir un punt de conflicte, tio. No, i encara tinc l'èxit pensant que en dos dies seré un tros de merda i amb totes aquestes pors que et tenen al cap, no? Però, sí. Però és això, és el reclam, que evidentment és un reclam mediàtic, és un reclam de... propagandístic de vas a ser una estrella, vas a tal, que trobo que és una mica terrorisme emocional, no? Com Cac Madafaka i Franz Ferdinand, no? Penya que en el fons impregna la gent d'un optimisme que sent realistes és difícil de creure, però que passa que de tant en tant, si de sobte saps com veure alguna cosa a part de tot això, doncs sí que pot ser, sí que pots arribar a ser estrella, però trobo que és tot una parafernàlia guionitzada que bueno, que és el que dic, no? Que és un guió, és una cosa que entreté i que està ben feta des d'aquest punt de vista, però que no és... que és terrorisme emocional perquè
Perquè generes una sensació i un empoderament i una il·lusió, i per mi carregar-se la il·lusió de la penya és algo molt cruel. Clar, tu has arribat a definir fins i tot el teu pas per Eufòria com un trauma. Ja no, però tampoc vull ser aquesta persona. És a dir, jo tinc tant a agrair com a criticar. Del format tinc a criticar i agrair tinc de que sóc el privilegiat que pot estar vivint d'això. Això pot dir, clar, sense... de qualsevol context, realment. És a dir, tampoc et pots cagar amb com t'han educat, ni la infància que has tingut, ni els curros que has tingut, perquè en el fons, si estàs aquí i estàs més o menys bé, és perquè has passat el trote que has passat i no puc renegar del meu passat. Clar, perquè tu també no renego el meu passat, simplement intento obrir consciències de que la gent sigui conscient de que ha d'anar amb compte, em depèn de quines expectatives, sobretot a nivell emocional, que es generen per culpa de pensar que aquest oportunisme de fama momentània és la via ràpida a l'èxit, perquè tu pots tenir reconeixement i visibilitat i ser un fracassat. I viceversa, pots estar a la teva ermita fent la teva música, que la veuen 10 persones i pots sentir una sensació d'èxit brutal. Per tant, és un error en la gramàtica, jo crec, saps? I també cada cop, jo crec que potser és una sensació que tinc amb TikTok i tal, però la fama cada cop és més efímera i més... sense sentit, en el sentit de que pot aparèixer del no-res. És el que parlàvem abans, que ets com una mena de tren. O sigui, a TikTok passa molt això. Hi ha un tren, literalment, durant 2 o 3 dies, al teu mòbil no surt res que no sigui això i després no es torna a saber mai més de tu. I amb els artistes passa això mateix. Això fas amb les persones. Sí, sí. Clar, vull dir, per exemple, fa uns mesos, jo me'n recordo el cas del Central Cee, que es va fer molt famós per la cançó aquesta de "Wanna be homophobic, my bitch is gay". Pues va sortir durant 2 setmanes a tots els TikToks que existeixen. I ara... bueno, no sap algú, almenys no té la notorietat que tenia en aquell moment. Sí, ha fet alguna col·labo, però sí que és veritat que està més xiu. Però ha baixat molt. Central Cee, bueno, jo fa temps que sento que penya diu Central Cee, local future of rap music, tal. Jo no escolto Central Cee. Però bueno, és el que deies tu, d'això, de que dius, el momento, pum, pam, tal. Sí, jo dic el moment aquell en concret, no? Sí, sí. Quan surts d'Eufòria, treus disc bastant ràpid, no? Vas trigar... No, vaig estar de seguida. Un anyet, no? Més o menys vas trigar a treure... Vaig trigar un anyet, més o menys. Un anyet. Que no vaig fer cap bolo ni vaig estar aïllat totalment només fent música. Com és aquest trànsit de passar del talent show a la discogràfica? És a dir, com va anar el tema d'entrar a la indústria musical de ple? Pues vaig conèixer com a bastanta gent de la indústria. Quan vaig acabar, pues, com que el primer havia d'anar ja per precontracte a música global, pues el segon tenia llibertat de... parlar amb gent diferent. I jo vaig parlar amb gent diferent i amb qui vaig tots d'alguna manera doncs, et poden caure bé, tenen una idea o una altra. És al final penya del gremi, per tant, respect. Però jo al final vaig acabar anant amb qui creia que connectava de manera personal i emocional i qui més em semblava com de peus a terra, lo que no et venia en la moto de vas a ser, sinó com a lo què m'has de dir, que de què parlem ara mateix, que és com la onda que a mi em funciona, saps? O sigui, va sortir una mica del guió preestablert, no? Una mica? No ho sé, si vaig sortir o no vaig sortir. Recordo aquella època xunga de dir què faig, el meu futur depèn d'això, amb qui vaig, amb qui no sé què, tal, i vaig parlar, ja et dic, amb pràcticament totes les discogràfiques d'aquí, Catalunya. I vius com una contradicció el fet d'estar com una discogràfica que és bastant, diguem-ne... hegemònica i alhora tenir com una música molt underground? Però hi ha un prejuicio perquè Halley va néixer amb Ferran Palau, amb penya indie i tal, no sé què. Hi ha molt prejuicio de que ara té un roster molt pop i tal, però jo en lo personal els trobo gent de puta mare, per tant. La su del roster que tinguin, tio. Si tenen buos, catarres, oques grasses que tinguin, respect, tio. Me la suda. Manteneu i em respecteu. Sí, doncs let's go, tio. També té tot el sentit del món que tinguin com diversos perfils, si tenen molts artistes amb qui agafar i doncs tenir-los com a gent, saps? En el sentit de poden tenir algú que sigui més pop, algú que sigui més de folk. Tenen penya underground, tenen a Mi Amargo, tenen a Blame Impresente, tenen a Meritxell Nederman, o sigui, hi ha coses underground, saps què vull dir? En plan, ok, hi ha oques grasses i buos i guitarres que són el pop, però és lo que hi ha, tio, és lo que hi ha, és lo... mira. Però bueno, que hi ha prejuicios que la claven, hi ha penya que... però jo per mi, jo, pel que puc dir jo, és bona onda. No, hem de dir que si has pogut venir aquí, sí, vull dir, ja està, no, guai. Vull dir, sí, que no hi ha cap mànager aquí, amb la qual cosa... Sí, no. Li he dit al Ramon, tio, tinc ganes d'anar al podcast, que són uns homies. Són homies, són homies. Clar, ja està, tio. Així és com es comunica la gent amb les productores. Són homies, ja està. No, però sí, o sigui, no és com si pel nombre d'oferta que hi hagi de discogràfiques que hi ha a Catalunya hi hagi més o menys llibertat, al final és més...
És els límits que poses tu i és la relació que crees tu. Bueno, i això... si et deixes trepitjar i orientar o és un consens, una assemblea. Això crec que ho va dir el cantant d'Oques Grasses, que va dir, jo prefereixo cobrar una mica menys en el meu contracte amb una discogràfica i pues, a l'hora de publicar música o de fer el que jo vulgui, pues, tenir una mica més de llibertat. Mm. Perquè ell sabia que acceptar certa quantitat de diners implicava acceptar pues, una certa quantitat també de limitació a l'hora de fer coses. Bueno, i també perquè és un tio també, peculiar. No? De... Exacte. També perquè és un tio peculiar i sé que de, pues, és, allò, és el típic que es tanca en una masia durant dues setmanes sí. Non-stop, bueno, dues, qui diu dues setmanes diu dos mesos, correcte. Agafa i ha produït tot un, tot a un però, puta mare. A mi em sembla brutal això, tio. I més tal i com està el tinglado, tio. Clar, és que a més això, vull dir... Sí. No haver-te de lligar una hiperproducció, tio, que al final és un sistema de producció capitalista que et rebenta el cap i et rebenta tot per dins. Promos constants o concerts constants o mantenir la tele, no? Que la sí. carta fàcil era mantenir-se a la tele i anar fent programes, no? Sí. Que hi ha qui diu, ho vull fer. El Dami, per exemple, li mola anar a la tele. Pues és la decisió del Dami anar a la tele. Ningú l'ha obligat a anar a la tele, saps què vull dir? Mm. I a fer els seus programes i tal. O sigui, cadascú jo crec que té... que té el que intenta expressar que vol tenir, no? És com tothom, tio, són penya normals, eh? No hi ha ningú apuntant amb una pipa dient a tu o vas a la promo de Casa en Matller o te reviento la cabeza. I a la vegada el Dami, clar, bueno, després bueno, entrarem o no entrarem a matèria, però també ara volia anar a la tele i tal i després ara pots dir que va baixar una miqueta en quant a notorietat, en quant a, diguem-ne... Jo l'aprecio, trobo que és una persona brutal, però estilísticament, artísticament, està pillant el seu rotllo i jo respecte total, però no és la meva onda ara mateix, perquè ja et dic, perquè jo he estat a la tele, si m'hagués fet feliç hagués seguit a la tele, com que era una de les coses que més feliç em feia, vaig decidir, doncs, o un, lo just i necessari, o dos, o hi ha milions i milions de coses al puto planeta Terra que, que estem autodestruint que poden fer-te feliç a banda de aquest foco mediàtic. Però igualment, en el teu cas, has sentit com aquesta pressió de, no sé, anar a gales, anar a premis, anar a la tele... És a dir, el FOMO, FOMO no?, una mica. És d'on neix, tio. L'has sentit? Neix d'un aïllament i d'una negació absoluta de la faràndula i de voler estar tot arreu constantment i tenir vincle efectiu amb tothom que té una mena d'estrellat o de nom i es genera com una burbuja i tal i qual i jo vaig decidir que el que més feliç em feia era Back to the Roots. Back to the Roots i la meva gent i a casa, una casa de camp que estava feta, una mica feta a pols i ara l'estic intentant reformar a poc, un somni de vida molt terrenal i molt real i molt humà, que és el que al final tothom necessita. Que guapo, tio. És que, bueno, això potser és una cosa que hem parlat nosaltres tres alguns cops. És que ens emmirallem molt, vull dir. Sí, quan hem coincidit com alguna, no sé, gala de premis o algun esdeveniment que hi ha com gent de la faràndula catalana, que al final són gent que no són ningú, igual que nosaltres, igual que tothom, no? Però que és gent que té com certa notorietat dintre de Someva i d'aquests llocs. Tothom està a tres segles de tothom. Però que et sents com... aquesta gent, en plan, realment vol ser aquí? Jo... O sigui, com que ho veus tot com molt fals... I que un estudi objectiu demostra que no, i un estudi objectiu fet per mi. Jo quan parlo amb la penya i tal, normalment la veig més dissociada. La primera capa és com d'incomoditat i ultra hermètica i fins que no trenques la capa de conversa d'ascensor, tothom va amb el mood conversa d'ascensor i al final moltes de les converses que es tenen és ascensor, però de sobte coneixes a penya. L'altre dia vaig parlar amb una noia que es diu Anna, que també corre resmatars, amb la Clara Pella, amb els homes i tal, i són penya brutal. I dius, hòstia, és com... Bueno, és que literal, tot és una metàfora del pati del col·le, tio. És penya que de sobte tens un prejudici i comences a parlar amb ella i dius, hòstia, si té moltes coses a dir, si trenques aquest ego, no? I és quan trenques l'ego que connectes amb la penya. I generalment hi ha un component de classe, crec, en plan de... I classe. O de jerarquia, saps el que vull dir? En plan, si tens la consciència que, bueno, al final no és que sigui ningú com... ninguna deïtat ni ningú amb una jerarquia super per sobre, al final també estem tots cobrant més o menys el mateix, que és una misèria. No, ja, però jo recordo el Cruïlla, que hi vam anar, i que veiem com tots els famosos junts, com en el seu cercle, com que s'havien de relacionar... L'Estrella d'Am i tal, no? Sí, parlar entre ells i tal, i és com... Realment, no us porteu bé, tio, per què esteu fent això? Clar. Ah, bueno, això sí, perdona. Bueno, és el que el discurs més monet o capitalista et diria que és networking. Fes contactes, no? Networking i te va ir bien el networking i veus unes mamades de verga innecessàries que ningú vol, ni qui la rep ni qui la dona, però que es perpetuen perquè ningú de sobte va allà i diu, penya, què passa aquí? I sí que probablement els hi falti consciència de classe, opino. Bueno, sí. Que es flipin i diguin, no, ja estic aquí en aquests mitjans, ja estic aquí en... Vamos. Classista. Nosaltres aquí sempre portem gent que té consciència de classe. Claro. Ho has demostrat tu, ho ha demostrat Maria Nicolau també, sí. Que, ojo, que parlant de cuina ens va demostrar, no?, que era una persona bastant de classe obrera. I que podies anar amb el prejudici, perquè, no?, perquè també surt a la tele i dius, Saber d'on vens i cap on vas i qui ets i ja està, tio, respectar la penya. Respecte.
Correcte. Parlem del tema que ens ocupa avui, que és la fama, no? Com t'ha canviat la vida fer-te més, bueno, més o menys famós, no sé si ets famós o... Però com t'ha canviat la vida el fet de tenir certa rellevància aquí a Catalunya? M'ha canviat que m'aplaudeix més gent de la que m'aplaudia abans i de sobte el que dic s'escolta perquè tinc un micro davant, i m'ha canviat que un projecte té més recursos, per tant, de manera positiva, però m'ha canviat que de sobte tinc més... Penso més el que dic. Ara no, perquè estic desinhibit, però normalment penso més en el que he dit, en què he dit i què diré, no? Penses més en qui ets i què has de representar i de què t'has de bandarà, no? Ui, que ets un referent al final per molta gent. Bueno, per molta no ho sé, però per algú deu ser un referent. Aquí està, i això entres a l'egolatria, al narcisisme, i a començar a hiperadorar-te, el que dèiem de la pressió estètica, el que dèiem de temes tiktokeros que et donin reconeixement, de si fas un EP que es vendrà i circularà molt, és molt de festa major, que sabem que aquí la música circula molt gràcies a la festa major, per tant, a la festivitat de la música que fas, o dir, passo de la festivitat, busco una altra cosa, no sé, és com molts dilemes que encara estic aprenent, tinc 24 anys i estic intentant ubicar-me, tio, però no m'ha canviat tant, perquè segueixo veient a la meva gent i segueixo en contacte amb el que jo seria en contacte abans, segueixo sent l'absoluta mateixa persona que era abans. Home, clar, és que si no... A més, en l'entorn així, diguem-ne, català, tampoc pots anar a molta més altra esfera. El que estava plantejant abans a la intro, que també ho ha mencionat l'Oriol, però ho havia posat jo a la tertúlia, perquè és que veníem aquest dubte quan veníem aquí a fer el programa, que és, se't pot considerar realment famós? Ja has dit que no, però sí, en plan... Del 0 al 10, com et consideraries en l'escala de famositat? Sent 0... És que no ho sé. Qualsevol persona i 10... Que persona 5 que perquè molt al punt mig aquest del 5, perquè no et sabria dir, tio. Perquè si dius que ets zero famós, a sobte sembla com que estiguis... No, és que tal, falsa humilitat sí, rara. Sí. I si dius 10 és... T'has flipat una mica. Un gran i saps espavila, ja, ja. Tio, que estàs tens... Estàs al nivell que ocasionalment tu vas a l'Ovella Negra a prendre alguna cosa i potser algú borratxo et diu «Epa, tu ets aquell!» No, és que estic en un nínxol que de sobte, si un dia decideixo anar-me a viure a Sri Lanka, no existeix. És una utopia que es genera pel context. Sí, sí. I tu creus que això de que... Una típica de falten hòsties, saps? Sí. En el pati del col·le tothom et respecta, te'n vas a la legió i et follen. Pues, sí. Lo mateix. O et maten, o sigui, com el noi aquell. Sí, t'agafen i et fan un sashimi, tio, com el Sancho. Sí. Però realment els famosos catalans, o sigui, tenen molt pocs fans en el sentit de quantitat o és això una mostra d'autoodi? O sigui... El límit lingüístic, tio. Límit lingüístic. Límit lingüístic i límit de fins a quin punt et posicionis, estàs decidint que... O sigui, el problema està en que, com que són tan pocs, molts senten que si es posicionen estan renunciant a la meitat d'aquests pocs. Ja, yeah, ja. Yeah. Per tant, hi ha un populisme raro que és el populisme del que vol ser neutre. I el que vol ser neutre per agradar a tothom dels pocs que som en aquest circuit. Per tant, costa molt veure penya que es mulla, costa veure molt penya que s'enamista entre elles, perquè dius, hòstia, no sabem mai fins a quin punt el veí li pot anar bé, saps? Sí. És tot una sociopatia super rara, super de nínxol, donada per la llengua, que potser els galesos i els bascos també la senten, i que trobo que és digne d'estudi, tio. Buah, o sigui que, home, brutal, que reflexió, eh? El que estàs dient és que s'ha despolititzat la música catalana recentment. No? En aquest episodi... Mentida, és molt més política que mai, per molt que els autors diguin que no. L'etapa trompetera que vam viure de finals dels 2010. No sé si més o menys, però trobo que, no sé si li deia abans a ell, que per mi dir que el teu contingut no té component polític, per tant, apolític, ja és un discurs polític, per tant, ja és una política. Per tant, ja sí. Estàs procreant alguna cosa, ja estàs anant a entendre un discurs, per molt que no estiguis dient visca CUP, visca Esquerra Republicana, visca PSC o visca... Absolutament tot és polític. El propi allunyament de la politització és politització. És política. Evidentment, exacte. I el propi posicionament d'identitat, de tendències, de gènere, de les pel·lis que veus, de com vesteixes, de com et pentines, de quin és el teu to de veu, de com conclueixes les teves frases. Tot té un puto discurs polític. I qui em vingui a dir que el... I això m'ho va dir el Dani Anglès, de fet, que és del Gremi Eufòria, que és un tio que respecto a saco. Va dir, tu per molt... Jo li deia, jo passo de moguda política, pum, déjame tal, jo a lo hippie extremo fumeta. Pues el dia que em va fer entendre que per molt que jo em vulgui apolititzar segueixo tenint un discurs polític, vaig dir, merda, però a la vegada vaig dir, ah, bueno. Això llavors vol dir que puc dir el que em surti als collons. Sí. Ja faran ells la interpretació del meu discurs polític. Clar. Això, per exemple, jo crec que passa amb la Musca una mica, perquè la Musca no té un discurs marcadament polític, però sí que és veritat que la tia fa un discurs que dona un referent a les lesbianes adolescents que no han tingut mai. Això ja és un discurs polític. Clar. Evidentment, i és necessari, i es pot empoderar i es pot avergonyir, com tots ens hem apoderat o ens hem avergonyit de lo que ens abandera.
Però és una homie, la música. No, en aquest, en aquest programa hi ha 30 aforismes per minut, o sigui, és increïble. I, no, però, i només recordar que declara't com a polític, és polític i realment diu que és de dretes, bàsicament. Sí. No, però, o sigui, això que has dit de la politisme aquest dintre de la música, també, més o menys nosaltres ho hem experimentat una mica en el tema dels podcasts, no? Que el que es porta ara, bàsicament, és fer safareig i no parlar de res. Quan realment això també és polític, tio. Estàs decidint no... O sigui, no parlar de res per desmarcar-te de la política, però realment... Mm. Però no ho dius. O sigui, com que no ho explicites, exacte, dius. Exacte. Llavors la gent es pensa que és com fora de la realitat. Sí, sí, sí. I com que té aquest factor evasión... Oh, reguem per un sueño, tio. Tothom busca aquesta evasión, tio. Inclús Trainspotting. Qui es fot un xut heroïna, qui es fuma un porro, qui es fot un calmante, qui viu tancat a casa i apaga el mòbil... Tothom busca una evasión. I si el contingut podcast és una evasió perquè s'està parlant de xorrades de merda, hi ha gent que diu, buah, esta xorrada és mi xorrada, quiero esta xorrada, me la meto por el culo. Bueno, aquesta és la nostra evasió, realment. En comptes d'agafar i de rebentar els carrers perquè no podem, perquè no són suficient gent, el que fem aquí és pillar quatre micros i punquis de micròfon. I qui, punquis de micròfon, exacte. Sí, sí. I intentant inocular una mica de missatge, no? A veure si la gent... Sí. Poca broma, eh? Hi ha una persona a Twitter que a la seva bio té posada "estic aquí adoctrinat pels de la rabassada". Gràcies. Això és una petita grande victòria. Total, aquesta persona que crec que té una... Ara semblaré un psicòpata, però crec que té una foto de perfil d'un Dragonite. T'estimem. Dragonite. D'un Dragonite. A mi no m'agrada gens el Dragonite. M'agrada més el Dragonair, la prèvia. O sigui, l'evolució 2... Això passa molt amb les evolucions. Sí, aquest, el Dragonite, a nivell de disseny, és super pocho, super baby, és super nenuco. No? Ja, és veritat, sí, sí. És que no, l'internauta, Dragonite, està guai, és poderós, però a nivell de disseny no et mola més un altre. No sembla com gaire amenaçador, eh? Home, no, super cookie, és un drac que abraçaria. Dic, sí, comparat amb Rayquaza és... Intimida, Rayquaza. Si ens posem a parlar de Pokémon, jo he de dir que, per exemple, els Pokémons inicials, no, el Torchic i tots aquests, quan evolucionen, jo, no m'agraden. No, no, o sigui, t'agraden més cookies petits. El cookie, sí, que tingui com potència. Sí, perquè l'altre és un Humbo, que és més alt que tu. Sí, sí, sí. Accepta, si vol té accepta Charizard. I si m'apura Raichu. No, Charizard és guapíssim. No, Charizard està guapo. Raichu, i el disseny tampoc és tan icònic, no? Com Pikachu. Però, bueno, no és més icònic, però també tenia el seu què, tio. Jo trobo que Pokémon ha viscut la degradació del populisme i de pensar massa en el target. Com que veien que hi havia molts nens jugant a Pokémon, han començat a fer dissenys ultrainfantilitzats i han començat a fer merdes de disseny. Jo Pokémon fa 12 anys que no s'ha tornat woke. Pokémon com a reflex de la societat. De la societat. Del populisme i dels dissenys blanquejats i de les... Bueno, no sé. És un bon TFG. Fem una comparativa. No sé si és generacional, eh? Però fem una comparativa, tio, dels Pokémons de segona, tercera generació, els de vuitena, novena, desena, no sé per quina. Que no els conec ja. I que són tipus fada. Hi ha un... A l'última generació hi ha un que és Cayetano, directament. Que hi ha un que són unes claus. Hi ha un que són unes putes claus. Les claus? Hi ha un que és una font, un candelabro. S'han quedat sense coses per poder fer. Què fem? Si et sembla, fem l'última pregunta, sí, ja del tema de la fama, i passem a les seccions. A saco. Se t'ha costat molta gent per interès? Massa. Una però tinc un radar energètic i el meu pare me'l aplaudeix i me'l felicita. Em diu, tens una intuïció, fes-li cas. I molt. Tinc aquesta intuïció i des de que li faig cas em van millor les coses. Però has caigut algun cop en confiar massa en alguna persona i que després vegis, hòstia, aquest tio no... Hay que tener a tus amigos cerca, ¿no? Y a tus enemigos aún más, ¿no? Ah. Pues de la mateixa moneda que m'intenten fer pagar, pues pago, pues cobro jo. Del món de la música? Ja, els d'Andarrock, tu et penses que no els hi diria una quanta penya aparta de mi vista? Hòstia, però dic els Andarrock també... perquè és la festa d'indústria més gran, però sí, hi ha molta gent, ui, directament ja no ni la miro o no parlo, però tampoc faig un feo, jo respect. Sí, però sí, a mi em vibra un codi, i aquest codi, si el segueixes, puta mare, si no el segueixes, no t'intentaré canviar, és el m'allunyo. I... És que és networking emmascarat, això sí que és veritat. Ah, però contradicció, vas actuar, els Andarrock? Ah, vaig actuar els Andarrock. Bueno, aviam, joder. Vaig actuar els Andarrock i vaig ser portada dels Andarrock i penso que fa una labor cultural guapa. Ja. Jo parlo de la festa de l'Andarrock. De la que dèiem abans, les dinàmiques de l'ambient. Jo parlo del que ha generat. Tinc la sensació que la meva secció t'agradarà bastant. Última cosa que he de dir, quan vas fer actuació dels Andarrock, això ja és com cosa personal. No ens en sentia els in-ears, no vam sentir una merda. Va ser un puta dona. O sigui, què cony va passar a casa? Que se sentia com el ritme descompassat. Vietnam. Tio, amb lo guapa que està la cançó. És el meu trauma musical, és el pitjor dia de la meva vida. Havíem d'anar a la festa i no vaig voler anar a la festa, va ser perquè el bateria no li funcionava o no va encendre els in-ears, no tenia perco, per tant anava amb el so de la sala. I clar, anava per tant, amb el retard. Guitarra i baix que segueixen el ritme de la perco, quin ritme seguien? El ritme del retorn de la sala. Clar. Per tant, hòstia, jo que vaig amb tot el whole thing, veia que anava tot desacompassat. Va ser una putada. I a diferència del Sexeni, que van dir "no va, no canto", jo vaig dir
Show Must Go On. Però Show Must Go On, por el culo me lo meto, una merda. Put. Pec! A vegades no, Show Must Not Go On. Però he de dir que acústic, la gent en directe, jo coneixia gent que havia anat a la gala, em va dir que no es va notar res. No, pobolla, no. Però no, jo... home, això és... És la meva el pitjor dia de la meva vida. Imagino que deu ser bien que dismo del que hi ha en aquesta gala, en plan de, bueno... era una interpretació artística. No, tot és dissociatiu. Tu veus a penya, és molt... Bueno, és molt heavy, tio. A nivell sociològic, un antropòleg, un sociòleg ha d'anar als enderrocs per veure com l'actitud de la penya, com... lo reservado que està tothom, sí, lo que sí, costa sí, aplaudir, home, lo fred que és tot, com els presentadors estan tenint atacs de nervis, rotllo, aquest any. És superdifícil. L'Albert i l'Andreu han hagut de tirar com del carro molt heavy i dic, buah, us ho dilatro perquè és tot tan incòmode. És que, els Premis Gaudí va passar una cosa semblant, no? Bueno, pitjor que estava, encara, pitjor encara. Estava allà el Guillem Gisbert actuant. Premis Gaudí tenia la i la gent estava més pendent del càtering que del sí, Guillem sí, Gisbert. Sí, sí, sí. I tenien l'acústica de la Catedral de Montserrat, que hi havia 50.000 ones de reverb allà, tio, no se sentien les vocals, estaven per sobre la música, tio. Els Enderroc, que vaig veure l'actuació de la salsa dels Figaflaues, o sigui, estàs ballant una salsa i cantant i intentant animar el públic, ningú va aplaudir, ningú es va aixecar. Tu, està tot així. Un puto enterro. Fa de lleig. Hi va haver-hi un pavo icònic, però no diré el seu nom, però ell sap qui és, vale? Que va sortir un artista, que ara mateix no recordo el nom, però va sortir aquest dels últims Premis Enderroc, és un tio bastant icònic, però jo pels noms soc nulo, a tocar un instrument que era com una mena de xilòfon barra piano barra tal, soc super inculto, estic dient com la d'eufemisme, però el tio super algo conceptual, algo molt de de mirar-t'ho i com ser pedante i tal, no? I de sobte salta un que és una persona important de la indústria, important, i comença. No! És com si en una performance artística estàs intentant animar el públic, que és algo com dius, vale, merci, però era justament el moment on no havies de fer això, saps? Com era allò que deies de veure si algú anava enfarlopat o fumat? No anava fumat ni enfarlopat, simplement és un tio tan icònic que aquestes cagades el fan ser encara més legendari. Després em diràs el nom, fora del nom, tira el nom fora de càmera. I ell sap, si ho escolta això, ho sabrà qui és. El que sí que diré dins d'antena és que toca fer la secció de l'Iñaki. La Rabassada, el podcast que es passa de frenada. Bueno, doncs com parlàvem ara, la fama és una arma de doble fil. Ben portada et pot solucionar la vida i pot ajudar-te, en la seva mesura, a canviar el teu propi món a millor, però mal portada es puja al cap com al germà de Joan Carles I se li va pujar una bala del calibre 22, vale? Doncs d'un dia cap a l'altre passes de ser un nano de Sant Joan de les Abadeses que no sap parlar castellà, a ser un modernet que no coneix a ningú que no tingui cognoms de negrer del segle XVIII i a fer comandes de MDMA per Uber Eats. Però com sabem d'això, no? Molt fàcil, vull dir, la teva mare i el seu número 3456 de la revista Lectures, on sortia el típic article en bucle cada 8 mesos, 10 excentricidades que tenen els famosos, que segurament és una cosa que es veurà en els museus de l'any 2080 com el primer fòssil de clickbait de la història. Aleshores, tu, sense necessitat de dir noms, Cesc, quina és la cosa més extravagant que has vist algú demanant a un concert o un camerino, una gala, algun tipus, una cosa així? Com algú de... Això que fan de quiero... El camerino posa'm una no sé què... Una... Quiero roses blanques en el camerino i como coses així. Tres botelles de la Croix medio vacías. Exacte, sí, sí. Jo he vist alguns riders amb coses que dius, buah, et penses que ets Britney Spears, tio, i... I ets, jo què sé, no sé qui ets, però Britney Spears no. Nosaltres tocant aquí, per exemple. No, el meu rider és molt lamentable. De sobte, no sé qui va tenir il·luminació de posar un mirall, i el nostre rider és, jo què sé, típico, no? Pica-pica de Kikos, tal, no sé què, un plàtan, una mandarina i un mirall. Bueno, mira, espera, però... I birres, que tothom demana birres. Birres sempre, no? Rider no és que veu una persona... No és que veu una persona de Globo aquí i et porta les coses. No, no, no. Rider no vol dir això. No és un tio en Harley Davidson que entra al camerino. No, no. Rider vol dir el que representa que la persona contractada demana per hospitalitat. Vale. O també per lo tècnic, és a dir, no, jo quiero el micro HLMNO Shure 4K20. Doncs aquest micro és el que poses al rider. És que era un terme tècnic que se m'escapava. Està bé saber. Riders tècnics. Bueno, doncs això està molt bé, però ni s'apropa a les excentricitats que alguns famosos demanen quan són de gira, de rodatge i tal. Com veurem, la majoria són estadounidencs, i és que crec que no existeix una barreja d'egocentrisme i narcisisme més gran que ser famós i ser ciutadà dels Estados Junticos d'Amèrica, com diu la meva àvia. Per tant, anem amb el concurs d'avui, que he fet amb un dels nivells de serotonina més baixos dels últims anys, per una cosa que potser parlem dintre d'un temps, i jo us diré una excentricitat que un famós o una famosa ha demanat, i vosaltres em responeu si creieu que és o veritat o mentida. Molt fàcil. Tinc 6 rondaques. A saco. Vale. Vale? Aleshores, anirem en rotllana i mirarem a veure qui ha encertat i qui no. Vale. I és tu? He vist la senya aquí. Fotem-li. Vinga. Eh?
No llegeixis abans de... No, és perquè... Estàs escrivint una pregunta que no... No, si no surt ni si és veritat o fals, però m'ha fet molt d'arra. Sí. Vale. Vale, aleshores, Tricky, primera qüestió. Tom Cruise va prohibir a tots els membres del rodatge de la pel·lícula L'últim samurai que el miressin directament als ulls. Veritat o fals? Això és veritat. Tom Cruise era dislèxic. Això és veritat? Dislèxic. Fals. No. Ah, no, perdó. És que, clar, que t'he dit així perquè li dones el botó de verdader. Ah, vale, perdó. És verdader. Va demanar que ningú el mirés directament als ulls. Ningú del rodatge, ni actors, ni llum, perquè és gilipolles. Té molts complexes i és dislèxic i si el miren molt s'oblida el guió i l'ha de viure molt i tal. Hòstia, ah, és per això. Jo pensava que era perquè era un puto cregut. Joder, ara no em sento malament i tot. Saps? Ets capacitista, Iñaki? No. En fi, has estat funat, tio. Saps? Muntant el plano, l'orientació que tens a la càmera de sobte és molt important per la penya que se creu sexy. Home, és complicat si t'has... Tom Cruise s'ha dit que és un tio que mai fa servir dobles i que, de fet, un cop per aquest ego de no fer servir dobles es va trencar la cama. Es va trencar el peu, bueno, sí. S'ha trencat moltes coses. I a l'Spider-Man 1 també, a l'Toy McGuire també. Clar, perquè, és verdad, no feia servir dobles perquè com que ja veia dobles... Spider-Man, tu tens pinta que saps això i ara que t'estic veient directament a la cara m'estic adonant que t'assembles moltíssim a Andrew Garfield. Hola. Hola. Pues a mi Andrew Garfield em cau bastant malament, eh? Hòstia, però t'assembles... Acabes de baixar la libido del podcast, Iñaki. No, però... Acabes de baixar la libido del podcast. No, però per mi Spider-Man, Andrew Garfield, caca. Spider-Man, Tom Holland, caca. Tobey Maguire, el millor. Vale, en això estem d'acord. Aviam, sí. Marc. Aviam. Javier Bardem demanava un plat de pernil ibèric i formatges manxecs en tots els sets de rodatge on participava. És massa cunyat per ser veritat. És fals, és fals. Pues, correcte. És correcte que és fals? És correcte. Jo et dic si és correcte o si és incorrecte. Vale, és correcte, vale? Correcte. Per tant, és fals. És fals, correcte. Ah, doncs, pues, molt bé. A mi em quadrava bastant, eh? Oriol. Berta Roca demana un Uber a la porta de qualsevol lloc al que hi va. És que fa molta gràcia, això. Tu no saps si és veritat o no? Jo sé que per venir a aquest podcast va venir en taxi. Aviam, va venir en taxi. És l'única convidada que ha vingut en taxi a la rebassada. Però no sabem si és Uber o taxi. Venia del jo, pel meu context personal, dic que és correcte, que és veritat. Ja. Però Uber Eats o Uber Drive? Uber Drive. Amb l'entalladeta. No, aquest és el que porta Daniel Sancho. Exacte. Hòstia, D. Marlon Brando va utilitzar el seu Oscar a millor actor com a tope per a una de les portes de casa seva. Sí, és cert. Correcte! Vale. Molt bé. També va enviar a una nativa americana a recollir-lo, que això és una dada curiosa. Sí. Molt bé. I Joe Pesci. Però en plan, en quin sentit? Va enviar... En el mal sentit. Ego per l'ego. No, va enviar... No, per... O sigui, en comptes d'anar ell a recollir el premi, va pujar una senyora que era nativa americana i va denunciar pues, com estaven minvant el territori nativa americà. Ah, o sigui, en el bon sentit, diguem. Sí, era en no, el sentit no en protestant. De, tu ets una criada, vés a buscar. No, ah, no. Vale, estava en plan... No era en plan... Puto racista, tio. No, en plan... Encima que t'ajudamos, no? Encima que comprando l'època de... Bueno. Ja. Marc. Aviam. Rafael demana en el seu camerino una màquina de ratxuga. Rafael encara fa bolos? Sí. Està viu, eh? Ha fet un bolos. Ha de ser fals. Correcte, és fals. Ah, vale. Home, és fals perquè bàsicament és molt blanc. Però seria totalment creïble, realment. Ja. És veritat que, clar, ell ja és molt fantasmagòric. Exacte. Clar, per cert, he de dir que aquesta cançó m'encanta. Ho sento. És la meva... Ara bé. I... És bona. The Weeknd cantant en castellà em fa dissociar heavy. Sí. Perquè sí. Jo seguia The Weeknd i tal, i quan vaig veure cantar en castellà vaig dir no me gusta, però jo amo la Rosia, amo el The Weeknd, però The Weeknd en castellà apura una mica. Temarro amb Swedish House Mafia a Moth to a Flame. Oh, The Weeknd. És era un brutal. Estava infravalorat, tio. Almenys on estava treballant sonava bastant The Weeknd i a vegades se sentia com infravalorat i jo em plantejava... Ojo, The Weeknd, eh? És un villano, tio. Però ell s'ha autoproclamat com a villano, que això és ja next level, tio. I és allò, marketing, sí, marketing, però marketing populista no, vull ser l'hijo puta més heavy de tot. I ha fet tot de... Saps, el disc After Hours, ell, el personatge, és un villano, psicòpata, assassino, i a la sèrie que ha fet és la representació de tot això cancel·lable que hi ha en aquesta societat, i se l'ha cancel·lat, però ha sigut el número 1 de més escolta del món, o sigui... Ojo The Weeknd. A les cançons és un personatge dolent, i a les sèries és un actor dolent. Exacte. És apurat. Ben diversificat. Però, respecte. The Weeknd. Aviam, Oriol. Anem amb l'Oriol. Julia Roberts es dona banys de llet de vaca fresca i ha arribat a amenaçar amb cancel·lar rodatges si això no es compleix. No us diré que és veritat. Incorrecte. Però t'he de dir que sí que fa el mateix, però en llet de vaca amb aigua mineral.
Ah, vale. Ah. O sigui, m'has fet aquí la trampa, pregunta trampa. Una mica sí, però és això. Demana, i es veu que sí, que ha amenaçat amb cancel·lar rodatges perquè no li fotin un bany d'aigua mineral. I en quin sentit la llet de vaca millora alguna cosa del teu cos? Saps com hi ha? Tipo, banyar-te? No, no sé, quedes més... Cleopatra deien que es banyava amb llet de... Però està mort, Cleopatra. Sí, des de fa uns anys. Saps com hi ha sequera i els ramaders no poden agafar i no poden vendre la llet? I la tiren. Perquè la tiren, doncs ja està. Tots banyeres de llet. I següent, pel Cesc, Lady Gaga es va lesionar de la cama, se la va trencar i va comprar una cadira de rodes banyada en or de 24 quirats. És fals. Incorrecte, és vertader. Se la va comprar, se la acaba de caure, eh? Però he guanyat. És que Lady Gaga, jo sabia lo de la carn i tal, i com excentricitats i tal, però lo dels quirats... El vestit aquell que es va fer, no? Això ho vaig trobar. Carne fresca. Marc. Que podria ser com el vestit que es feien a la Societat de la Nieve una mica, no? Sí, és veritat, sí, sí. Sí, sí. Seria la primera peça de roba que s'aniria. Sí. Rihanna té un sou, perdó, té a sou a un perruquer especialista en cura capilar que cobra, ojo, $25,000 a la setmana. Veritat, i et diré, em sembla infrafinançat pel que és la faràndula de Hollywood. Pues correcte. És veritat. És que clar, jo crec que hi ha perruquers de jugadors del Barça que cobren més, encara. Home, no crec. Segur. A veure, jo... Neymar segur que... A la Ter Stegen ha hagut de cobrar bastant. Ter Stegen ha fet perquè no hagi de tenir un perruquer en sa vida. Al contrari, per la promo és molta penya incapaç de cobrar, eh? O sigui, és capaç de no cobrar, saps què ho dic? Ah, bueno. Sí, de dir... Per la promo de soc el perruquer... El típic vídeo de peluquero de 360, no sé què, before after. Per això no te cobro, te lo regalo. Menja una merda, que al final és qui més pot pagar, doncs mira. No té mentalitat de tauró. Oriol, Charlie Sheen... va demanar que canviessin el guió d'un dels episodis de Dos Hombres i Medio perquè anava tan drogat que no podia estar-se dempeus i va demanar fer l'escena assegut. És que m'ho crec, tio. No sé és que és veritat, és que és correcte. És que de Charlie Sheen no hi ha dubte, vull dir. Mai hi ha dubte. Cesc, Steve Tyler, cantant d'Aerosmith, exigeix portar-se a la seva mascota a totes bandes i amb la característica de que la mascota és un ximpancé. Jo diria que és fals, tio. Correcte! No és fals perquè no és un ximpancé, sinó que és un puto cocodril. Ah! Vale, molt millor. És increïble, ben fet, ben molt fet. Molt bé. Steven, grande. Un cocodril, on el tens? Bueno, clar, tens un puto rancho allà. Clar, vull dir, si tens un camerino per tu, pots demanar un camerino per un teu cocodril, segur. Són ensinistrables, els cocodrils. Més que els monos, seguríssim. Més que els monos? Sí, sí, sí. Seguríssim. Sí. Això també és un estudi fet per tu, o com va? Sí. A quina classe d'AD vas aprendre això? Jo he interactuat amb monos... Mentalitat de cocodrilau. Jo he interactuat amb monos que eren reclams turístics a Marroc i eren menys obeients i menys domesticables que molts cocodrils que he vist de penya que s'ha currat domesticar un cocodril i que anava amb el cocodril rotllo... Espera, coneixes gent que té un cocodril? Hi ha personatges de pel·lis que tenen cocodrils i tal. Pensa que tens com del teu... El típic que em crec la pel·li com si fos la realitat, doncs jo he passat el meu d'esto en la pel·li, tio. Far Cry 6, també. Marc. Sí, la meva. La cantant Madonna exigeix que els vàters del seu camerino estiguin a estrenar quan ella arriba i que es destrueixin un cop ella ha deixat el seu camerino. Però que es destrueixin algú amb un martell? Que es destrueixin literal amb un martell i es tirin a les escombraries. O rotllo és que caga tan fort després dels concerts que el destrueix ella. No. Aquí una bomba atòmica que peta sempre la ceràmica. Que instal·lin un retrete nou i que quan ella deixi el camerino es tregui i es canvi. Perquè no el subastin. Doncs... Jo dedueixo que ha de ser alguna cosa així. Jo diria que és veritat. Correcte! Olé. És que és veritat. Oriol. Espera, estic trobant a faltar alguna de la Taylor Swift i el jet privat, tio. No, perquè... Bueno, és igual. És Taylor que Swift té un jet privat per volar dins del jet privat. Li anava a dir a la Berta Roca la Taylor Swift catalana, perquè en comptes d'anar amb esto, pues van Uber, però... És broma. Va en helicòpter a Catalunya Ràdio. És broma. Ha estat allà la broma volant. No, home, no. Vale, la broma volant, vols dir? Oriol. Sergio Ramos i Pilar Rubio van demanar que Bon Jovi anés a la seva boda i ho van aconseguir. A tocar. Home, la pasta de Sergio Ramos jo crec que s'ho pot permetre, no? El catxet, quin és el catxet de Bon Jovi? No ho sé. 4 un milió? Està com el meu, més o menys. Sí, més allà menys. Estarà. Doncs, home, si és com el seu, que deu ser bastant baix, sí. Fals. Però... T'he fet cas, eh? No sé. Va demanar que van portar en comptes de... Van portar a Europe. I els hi van fer tocar mentre estaven baixant It's the Final Countdown. Que és la cosa més espanyola i més bàsica. És com anar a la tarjetela amb la teva parella. Perdó, però Europe era una miqueta One Hit Wonder, no? Europe. Europe, per mi, jo no conec cap altre. Sí, bueno,
Jo, hi ha un perfil sociològic d'home que ara té uns 50 anys, que estava a Catxes i feia servir ulleres de sol Ray-Ban a l'OCCI, que el seu politono de llamada era... de Rocky. I aquesta persona és Sergio Ramos. Correcte. Última ronda. Tres, no? Queden? Triquei, vaig guanyant jo, no? Sí, probablement. Vale. Bono va gastar $500 en un bitllet d'avió pel seu barret perquè es va adonar que se l'havia deixat a casa. I el va fer volar des d'Anglaterra fins a Itàlia. És mentida, perquè Bono no anava d'Anglaterra, anava de Dublín. Toma! Epa! Pues, incorrecte. O sigui, has encertat. Vale, però no és per aquesta raó, sinó perquè no va gastar $500, sinó que gasta 1.500. Hi ha una diferència monetària. Marc, que per cert, Triquell va guanyant aquest concurs a diferència d'Eufòria. Veus? Ja és el primer cop que guanyo alguna cosa, tio. La faltada. A més, se la pela, és que m'encanta. Home, evidentment, per això ho dic. Paris Hilton li va comprar una mansió als seus dos chihuahua. Jo m'ho crec perfectament. Correcte. Sí, ho faig bé. Amb dos plantes, per cert. Podria solucionar el problema de l'habitatge a Barcelona. Tota aquesta gent acabarà fent que l'any 2060 hem de lluitar per trobar aigua potable, tio. Tota aquesta gent que has anomenat és la culpable de que probablement haguem de lluitar per... A Texas falten cases, vull dir, no passa res perquè hi vius 15 chihuahuas en una casa. I Britney Spears, heu vist els vídeos que fa amb els ganivets i tal, i els gossos... És que aquesta senyora a mi em fa pena, està trastornada. És l'única multimilionària a la qual li deixo, perquè ha viscut pràcticament enclaustrada, no? Sí, sí, no. Jo estimo la Britney, tio. I encargaria el seu pare, mira, en comptes de la Guàrdia Civil, Jim Spears. El pare era bo per la rebassada. I finalment, l'última, Oriol, David Beckham li va comprar a la seva dona Victoria un vibrador de platí de $1.8 milions. La lògica em fa dir que Beckham és un tio que és bastant guapot, no sé si... És igual, paro, veritat. Correcte! Hòstia! Increïble, aquesta última. Sí, contra la lògica. Pensava que anaves a dir, en plan, tindria més sentit que s'hagués fet com modificacions a la polla per $1.8 milions, saps? En plan, que se l'han fundat de platí, t'imagines. Qui vol un disc de platí si es pot tenir un vibrador de platí? És molt més útil, objectivament. Doncs, a diferència d'Eufòria, aquest concurs el guanya el senyor Triquei. Aplaudiment. L'hem de fer manual ara, no? Aquí no el tinc, aquí no el tinc. Molt bé. Patat al màster. I si voleu, doncs un aplaudiment per mi, que ara toca la meva secció. Vámonos. La Rabassada, Spotify, iVoox i YouTube. Cesc, una cosa, o sigui, et diuen Triqui de debò o allò només t'ho vas inventar per la cançó de Jugular perquè quadrava amb el ritme de la cançó? O sigui, et podem dir Cesc, no? Triqui deien a mi mare i Triqui, mètricament entrava, Triqui. Sí, triqui, penya que em diu Triquiñuelas, Triquitower, Triquitong. Triqui mon amor. Triqui, mal amor, sí. Tranqui, però... tranqui, eh? O sigui, mai ho he sabut dir ràpid. Ja. És impossible. És impossible. Ens la podríem posar a 0,5 i seria impossible. Però no parlem més de Jugular, que ja en deus estar fins als pebrots. Jo t'anava a dir que em va molar molt el teu nou EP, particularment la de Trauma, val? De la de Fomo, em va molar bastant. Perquè a més el vaig escoltar de la millor manera que pots escoltar aquest EP del Triquell, que és un dia de pluja, en un dia de pluja, sortint tard del curro i a mi és una crisi existencial vital. Allà és on em va pillar Trauma, allà i jo estava en plan de merda. Tot aquesta dient... No sé què és, perquè no recordo la lletra, però treu-me d'aquesta existència. Treu-me aquesta vida. Sí, treu-me aquesta vida. El mood era treu-me aquesta vida. Lo qual em porta a preguntar-te, tot bé? Sí, no, bé. Si ara més o menys, de l'1 al 10... Gràcies a que hi ha cançons, bé. Si no hagués fet la cançó, potser estaria panxa. Ara estàs tornant a acumular traumes per quan tornis a cantar, no? Correcte. Doncs, bueno... Estic farmeando traumes. Farmeando traumes. Que és el nom del teu nou EP. Poca broma. Ojo. Farmeando traumes. Ja cada barra... Com treguis un EP que es digui farmeando traumes, em baixo. Farmejant traumes. Ja seria farmejant traumes. Ara, aquí mantenint el català, home. Això sí, home. És heavy. Doncs mira, em va agradar molt l'EP, però si una cosa tenen els EPs, val, és que com l'Omar Montes, per definició, són bastant curts. Per tant, jo opino que tenies cabuda per ficar-hi ni que fos una cançó més al projecte, saps? Una cançó que et toqui encara més de prop a la pell, amb un polsim més de crisi existencial i de vivència personal, val? És per això que he obert a l'FL Studio, val? He pillat el Trap 808 Basic Kit, d'acord? El Triquell s'està posant els cascos, per tant, això és seriós. Això és seriós, eh? I, doncs, he fet la cançó del que viu un músic a la gala dels Premis Enderroc. Tu ve a la gala dels Premis Enderroc, no?
Jo, sí, bé. De moment ha quedat la que ens ha explicat, però bé, sí. No, m'ha donat un premi, tio. Vaig guanyar una altra cosa. Últimament estic guanyant. Què vas guanyar? Un premi a disc de l'any Revelació. Hòstia, per Entre Fluids, evidentment. Entre Fluids, sí, perquè Fomols hi va fer por. No, però per lo general, gent amable, molt amable, estranyament amable, no? Sí, molt amable, molt servicial, però faltaven birres. Per tant, l'amabilitat està al 80%. Doncs mira, si vols, jo porto les birres, jo porto el show i tu després me l'agafes, val? Jo t'he fet una demo, val? Jo te la canto, la cançó aquesta, i tu em dius què et sembla, val? I si vols, te'n cedeixo els drets, et cedeixo la base, val? Venga. Tu la cantes i pilles el sample o el que sigui. L'has produït tu, eh? L'he produït jo. És un type beat o l'has produït I això és de debò, que això és l'Essen Productions in the House, Arrabassada Productions in the House, vale? Aquesta bonus track es diu, com bé hauràs pogut endevinar, Premis Under Rock. Ei, la Saniqui representant, la 016. Tu pensaves que anàvem del barri directes a Assuntos Socials? I mira on som ara. A un auditori amb ansietat social. Meuca, sóc els Premis Under Rock. Sóc els Premis Under Rock. Tinc la chain amb les rocks. Sóc els Premis Under Rock. La iaia diu que m'he passat el joc. La teva clica és un flop. Catifa vermella en crocs. Meuca, sóc els Premis Under Rock. Sento una Harley. És el de Harley. La parca lombado. L'urbano diu vale, com el vale. Entro al hall. Ei, saludo els xavales. Són del 2006 i jo sóc un viajales. Penso la meva bellesa i la finitud de l'ésser. Merda, patrocina Estrella Damm. Set birres ja vaig fent esses. Micros de la premsa, ara tinc pressa. Sóc un outsider, deixeu-me en pau. 10 minuts després sóc portada al periódico i a l'Emblau. Una nena em coneix d'Eufòria, em dona un CD i em diu que el signi. Li dic, I'm sorry girl, no conec la Sydney Sweeney. Saludo a penya que em sona, no de nom però sí de cara. 3 anys i no sé distingir qui és el figa i qui és el flower. Yeah. Sóc els Premis Under Rock. Sóc els Premis Under Rock. A la cintura la Glock. Sóc els Premis Under Rock. Meuca. A l'orella dreta on tinc un productor que m'està fotent un moc perquè ja no canto electropop. Meuca. Sóc els Premis Under Rock. Sóc els Premis Under Rock. Sóc els Premis Under Rock. A l'auditori de Belllloc. Urgell. Sóc els Premis Under Rock. Urgell. Ha d'anar ràpid això. Demà tinc bolo al Hard Rock. 3 euros l'hora, cabró. Meuca. Sóc els Premis Under Rock. Comencen els premis. Me la sua tot però tinc nervis. Estic nominat a 20 premis, a tot menys les coses de heavies. Tot és premi popular, story amb l'enllaç per votar. La música guanya, però jo no busco agrada a la gent normal. Arriba la postgala i jo dissocio. Sento el vacío, és un niu de perdius. Està ple de votants de siu i penya que sembla la Indicatiu. És com, saps com un grup d'ovelles es diu un ramat, oi? Un grup de músics es diria un smug. Li demano tabac de pueblo al més rebentat dels stay homes. A veure si així em cau orenga i tinc una cigarreta de la broma. Veig el de Buos amb un gin tònic. Veig el de Buos amb un gin tònic. Veig el de Buos amb un gin tònic. Torno a veure el cantant de Buos amb un puto gin tònic. Torno al productor d'abans. Diu que la música la va palmar fa 30 anys. Li dic, i tu per a quan? Porto una merda fatal. Coked up like Joel Joan. Sóc superior als mortals i els 40 principals. Yeah. Sóc els Premis Under Rock. Yeah. Sóc els Premis Under Rock. You. Sabater, fes-me el lloc. Yeah. Sóc els Premis Under Rock. Em donen popper, l'ojet em fa croc. Sembla que el cul tingui foc. Un road trip però sense el road. Sóc els Premis Under Rock. Sóc els Premis Under Rock. Sóc els Premis Under Rock. Wow. En directe al 33. Sóc els Premis Under Rock. Ve un trapero, m'ofereix una rock. D.O.P. del Marroc. Més pols que el Canet Rock. Meuca, sóc els Premis Under Rock. Desperto el matí de després. Pel cos em corre l'estrès. M'he llevat amb boles a casa el pare em cantant que no sé qui és. Al menjador hi ha tres tios bohemios amb l'FL Studio i 13 xores. L'Essaniqui em vas perdre la orgi. I anava estar en pedal que un senyor entrajat va fer firmar un contracte amb la Sony. Ara hauràs de fer un àlbum amb la Cova i la Quincy. Em sento un desperdici. A la cara he pintat un pussy i tacat el prepussi. La música renta, el dòlar la regna, la imatge és dantesca, tete. Veig el Jordi Cubino fent empassar al mainat uns donetes. Els de les ràdios musicals, tots junts fent rituals, amb sang de locutor temporal per programa menys català. Còpies, loges i omertà. Drogues, llots, cotxes cars. O com diria la Bebetrix, els regals de Nadal. Un món corrupte i immoral. Un món que no té pietat, però és entrar-hi o és tornar a fer de caixer el puto esclat. Sóc els Premis Under Rock. Sóc els Premis Under Rock. Estic amb el trick i amb el bloc. Com?
Sóc els premis Underrock, com diu. Sóc els premis Underrock. Rock. Sóc els premis Underrock. Meu que sóc els premis Underrock. Sóc els premis Underrock. Sóc els premis Underrock. Gora, Euskal Herrita, Rock. Sóc els premis Underrock. Aquí hi ha molt de fals, bon cop de fals, noves llavors i nou foc. Sóc la nova cançó. Estic als putos premis Underrock, tio. Increïble. Vaya, vaya. Ojo, que tenim un... Aquí tenim un talent, eh? Sí, no, sí, però, aquí. Però... aquí hi ha una altra perla, eh? Sí, el grau de qualitat que t'anava a adjudicar era el grau de relatable que fos la teva lletra, tio. I crec que t'has encarnat perfectament. És bastant la teva experiència, no? Diguem-ne. Però era el mantra? Sí, el mantra era una miqueta aquest, era com fer en plan rotllo triquell, l'experiència triquell al primer Santa Rosa. Ho has notat, eh? Hi ha connexió aquí. És com si haguessis estat paparazziando a Santa Rosa. És tal qual, això, tio. Marc, hi ha alguna cosa. Però és que inclús allò de caixer de l'esclat... Vas treballar a l'esclat? No. Una persona que he estimat molt ha hagut de fer una renúncia, i trobo que és digna, però ha hagut de fer una renúncia al projecte artístic per córrer a l'esclat. I precisament ho vam parlar fa dos dies. Hòstia, tu. Hòstia. Uau. Un pitoniso, eh? No. O sigui, no. I el trip sense road i el... Bueno. La referència. Compte que el Marc no tingui punxat el mòbil, eh? Ojo, que no sigui un espia aquí del Delta. El Pegasus, tu. I espera que encara queda una secció per relatejar, que és la de l'Oriol. La Rabassada ama o Marc Lessan, Luriel Lapeira i l'Iñak Sola. Cesc, què t'està semblant el programa? Sobretot, bueno, aquest trap ha estat increïble. No, molt bé. Realment està produït per mi. No, i està produït per tu. Al principi he pensat, hòstia, saps els adlibs que has fotut i el... Aquell mena vocal chop estretxeau que tenies com a poc has sigut tu... fent que la teva veu es veiés poc. Era un sample, era un sample, ja t'explicaré què és. De què? Del Raimon. O sigui, has fet la de que fan els Fegafaues amb la del vent, que han fet com el sample, no? Sí. És una llarga història, però bueno, anem a la teva secció. Bueno, ja explicaràs. Sí. Bueno, això està a punt d'acabar. Que heavy, tio. Però abans, l'última secció. Sempre que ve algú conegut que ha estat en llocs, diguem-ne, confidencials, aprofitem per intentar extreure-li el màxim suc i amb sort aconseguir alguna exclusiva. En el teu cas, aquest lloc confidencial són els estudis de TV3, no? I el plató d'Eufòria. Em sap greu dir-te que avui no marxarà sense explicar-nos una mica de safareig, una mica de coti per coti, de marro i de salseig, de tot el que passa dins Eufòria. Per tant, emmirallem-me una mica en els programes de merda que estan fent a la Corpo, tafanejarem i ficarem el nas on no toca. Posa còmode, Cesc, sí. I sobretot no responguis com els futbolistes a les rodes de premsa, és a dir, digues alguna cosa amb sentit, vale? Per tant, això tenies por, però saps que no passarà. Oh, sí. El què? Mm-hmm. Bueno, sí, la verdad que... La verdad que... Ahí m'ha pillado. Partido a partido. Míster sabe y yo... Pues, de gala en gala. Sí, no. Doncs no passarà, no, això? No passarà. No passarà. Mar, sintonia. M'emociono, em poso a cridar. Menjo, no puc parar. Benvinguts al Safareig, el programa que de tant marro et provoca mareig. Epa! Avui ens acompanya en Cesc Fuentes Triquell, Triqui pels amics. Com estàs, tot bé? Paco pels amics. Paco. Ojo, Paco, O Cesquito pels estimats. Cesquito. Fixeu-vos en el seu primer cognom, Fuentes, Font, en català. Això em porta una pregunta lògica que tots els nostres oients deuen estar esperant. Són els òrgans reproductors dels concursants d'Eufòria una font, com el teu cognom, d'on sovint brollen fluids corporals als camerinos? Per tant, si hi ha orgies i tal, als camerinos. Sí, exacte. Hi havia un flow així bastant... Al principi era molt, va ser molt orgia, sí. O sigui, tu al principi suposo que quan coneixes tanta gent nova... Bueno, l'esperit sexual... No, i no tens precedents, no saps què passarà, no saps res, simplement estàs allà com dins d'una moguda i dir què hacemos? I vam fer una calçotada i bueno, era com un joc constant, sí. La calçota, el calçot no era precisament el... La ceba, no? L'única cosa que sucava. No, però tampoc vull malinterpretacions. No hi va haver tant sexe, eren més a l'opi, més blanca, més a lo chili, no? Com... Liar-se. Pepe, besito, no sé què, que parto... O sigui, hi havia realment rotllitos, eh? Sí, però era una poligàmia extrema, tota la penya. Penya, bueno, mira, no sé. Però crec que ningú... No diré noms, però tothom diria com... No hi ha parelles d'això. No hi ha gent que es casi després de... Bueno, sí, l'Edu i la Laura. Clar, és veritat. L'Edu i la Laura tenen una relació i ja fa temps que estan junts, tio. Home, dos anyets, no? Des de la primera edició, ja. Sí. Dos anyetos, vamos a la cura juntos. I tot va començar a la calçotada, eh? I a la calçotada, i després vaig fer dos festes a casa meva, tio. I vaig ser l'anfitrió, vaig ser el papi, tio. Hòstia, et vas coronar una mica. Com a coronar, sí, quan les piscines estaven plenes i la penya tenia ganes de ser anfitrió perquè veníem d'un puto Covid. Tu feies de Celestino.
no? De... Bueno, jo era com el... Jo estava allà... Jo realment estava com una mica sexual. Lo... Jo no tenia ganes de res. Jo estava allà... Lo... O sigui, jo era el més fumeta. Espera, el més fumeta de tenim exclusiva. Triquell es va presentar Eufòria per mullar el Melindro. No, zero. Ah, vale, vale, no. Zero, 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 zero. De fet, va ser... vaig presentar una Eufòria que s'acabava de morir el meu gat i acabava de deixar la... una relació Hòstia. De parella. O sigui, venia per lo que deia del Pou. Ai, mira, ara, has baixat el libido del programa. No, ara em sento malament. Increïble, m'encanta. No, la meva libido, hi ha hagut èpoques que ha estat ultraracional i és putadón, però és lo que toca. Embrace the libidoless. Jo tinc una pregunta sobre Eufòria. Fomenta, és a dir, la cúpula, com si diguéssim, d'Eufòria, fomenta que hi hagi com relacions entre vosaltres per una mica vendre-les de cara en fora i dir, mira, com fan OT una mica, no? Sí, fomenten la interacció, fomenten el morbo, fomenten els xipeos, no, tal, però sí. D'una manera una mica com... Però de la mateixa manera no tenen pactes sí. Per fotre una acadèmia. Va haver-hi un per que tant... va definir molt bé, que era com penya, penya boomer o penya dels 80, fent com... És el Mendes... utilitzant conceptes que són bastant pop, argot popular, per fer contingut per joves, i hi havia moments que nosaltres ens vam compte que era com, vale, el guionista que, ha intentat... Ha posat un what the fuck aquí enmig que sí, un... no me n'hi acuento. Uau! XDDDD. És que és el meme aquest del senyor Barnes amb el... Sí. Amb el gar... Saps? Fent de gipos. Fico pel cul! Pec! Coses, Pec. Sí. Sí. Bueno, hi ha programes de la Corpo que són un exponent molt extrem d'això. I sèries. Ho trobo... Sèries també. A lo... Lo joven ahora ven los TikToks y van cada 5 segundos un TikTok nuevo. Això, el com mòbil... Com hace un programa que sea hiperestimulante, no sé què. I un altre programa, sí. Tio, que era com... És el mòbil, te deja tonto, te deja tonto. Sí, sí. Prou, ja, a lo... Prou, a lo... Com deia l'Ajax, se nos van a quedar los dedos súper largos. Y el cerebro se nos va a quedar súper pequeño. Es increíble. Gran, gran. Eso va a ser lo humano el 2030 si seguimos jugando a los videojuegos. Ho va dir algú de Wild Project, això, crec. Sí, que sí, en plan, com l'evolució no funciona així, o sigui, no... Ja, ja, ja. No, no. Qui era el... La Marc. La Marc. La Marc. La puta girafa de la Marc. Yeah, man. Vale, ja hem fet la pregunta sexual de torn que necessita tot programa de safreig. Anem a parlar una mica d'Eufòria, com a tal, vale? Cesc, pregunta obligada. Quin filtre fa servir Jordi Cubino a les seves fotos d'Instagram? Photobooth app, el filtre número 3, que és Sepia Young Summer. Sepia Young Summer. Per què sembla més jove que tu a les fotos? Perquè en el fons és més jove que jo. Jo sí? Recordo que em remeto a mi mateix, tinc 434 anys. És Hancock, és veritat. Soc Hancock. I Jordi Cubino té 17 anys, crec. 17, segons les fotos, 17. I un any a la ràdio, un any a la tele, un any als mitjans, i és com envellir. Són com anys de gust. Això és una mica autorreferencial, Marc? Sí, sí, sí. Bueno, és que normalment ho deia jo de la ràdio, perquè és veritat. Aquest paio va treballar al RAC 105, als matinals. Sí, però bueno, la tele també és així, i més si tu estàs en una situació que tu estàs en constant tensió de si has de sortir o no del curro. Bueno, curro no, perquè no pagaven, però... No, clar. T'ha d'estressar. Curro no, hobby. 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 Era un hobby. Doncs anem a parlar d'aquest hobby. Anem a parlar una mica d'Eufòria com és des de dins. Per exemple, abans de que actuació sempre veiem el típic vídeo de preparació de les cançons. Quants dies i quantes hores assajàveu a la setmana? Full day. Depèn de la implicació que tingués cada persona. Era una cosa jo m'anava a dormir repassant lletres perquè tinc molt poca memòria i com no la interioritzés emocional i carnalment i no m'encarnés amb el personatge interpretatiu de la cançó, era incapaç de fer la cançó sense dissociar. És més, jo no triava les cançons, per tant, era com fer un paper d'un actor, com el maquinista, tio, com el Christian Bale aprimant-se i entrant al rol del maquinista. Saps? Clar, però això era perquè tu volies molt assajar-la a casa teva, però diguem-ne, el temps d'assajar com si diguéssim amb els coaches i tal... Era... A 13, era bastant a 13. Molt reduït, no? Era molt a 13. Era, o sigui, era molt... com... Era com... Vale, acabes de tenir una conversació interessante, ¿no? ¿Podéis intentar como reproducir esta conversación interesante para que la podemos plasmar con las cámaras? Hostia, claro, todo era como a lo... Espera, espera, espera. ¿Es parlava castellà? No m'estranya gens. No. Bueno. No, a veure... Elements sí, però com no. No, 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 recordo. No crec que hi hagués. No, no, no. Va, això ens en portem. No, no, es parlava català al backstage, eh? Sí, sí. Molt bé, molt bé. És que jo, a la segona edició, ja va començar a canviar això. No ho sé, tio. Has dit que no triau mai les cançons. No. Clar, de vegades anaven a putejar una mica, no?, amb la tria de les cançons per dir, mira, aquest el volem fer fora, li posem aquesta cançó de merda. No dic que sigui dolent, simplement hi ha un guionista que pel que has mostrat tu, o hi ha un equip de guionistes que pel que veuen les vibes i tal, intenten fer un consens sobre quin és, què és, el que la gent pot més gaudir per part d'aquest perfil sociològic. Evidentment, les cançons han de tenir un component pop que tothom conegui la cançó, cosa que per mi això és un hàndicap. I tu fas, sí que és veritat que tu feies una playlist i amb aquesta playlist deien, vale, más o menos qué onda, amb què es pot sentir còmode, però això era com l'apèndice de lo que consideraven.
Sí, sí. I això. I a mi em van dir de sobte, Camaleónico! I cada setmana em fotien una fumada diferent. Ja, perquè realment recordo com el teu registre va trigar com molt a aparèixer, no? Sí. No, jo recordo la primera setmana Billy Eilish, la segona setmana Amics de les Arts, Doctor Prats. Al principi em van fer coses catalanes que jo estava dissociadíssim. I després de sobte Imagine Dragons i Mika i Raimon. No sé, era com... No hi havia una línia, no? I hi havia bueno, no sé si n'hi havia, però es notaven certs favoritismes dintre del programa, de dir, volem que aquests tios guanyin, o que aquests tios arriben al final. No, la veritat. Això no. Doncs això està molt bé, perquè des de fora de la casa sembla que diguis, tio, li han posat aquesta cançó. Jo no vaig notar. La primera edició, hi ha vegades que deies, es veu a quilòmetres a distància que la Mariona era com l'escollida per consens general. Que guanyaria. Tècnicament és la millor. Això ha sigut exageradíssim en aquesta edició d'Operación Triunfo, que volien agafar la Ruslana i fer-la l'Aitana 2.0, i ella va estar fins al punt de que hi havia vídeos a l'acadèmia que es trencava dient, es que jo no soy esto, jo soy rockera, jo no sé què, i vull dir... És això una mica. Això. Però està començant a trencar-se la quarta paret en aquest sentit. Bueno, és encarnar un paper, loco, és una pel·li, tio, estàs fent un paper, tio, estàs fent un paper que es pot apropar més o menys a la teva realitat, però és aquest paper el que se t'ha tocat, i a xupar-la tot el que més, o acceptes o te pires. Volen fer un producte una mica amb tu, no?, de dir... Però que ho trobo bé, no ho diré en plan, és que quisiera una fer un producte, bueno, porque... del joc. És que jo queria fer lo mío, no sé què. Espavila. Saps? Veure, plan, has acceptat show, unes condicions, clar. Hi ha una penya que guionitza, una penya que tria els temes, i que aquestes cançons s'han de produir, doncs no fotré Ghost Main, i no fotré Tool, i no fotré Metallica. M'explico, no? Sí, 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 no sí. Perquè ho tries, sinó perquè hi ha una cosa que és de sentit comú. Saps? Perquè, si se'm permet, tu, a OT 2023, amb qui anaves? No he vist res de res. Jo tampoc. No vas posar res. No vi res? No. No sou team... Vol... Puta idea de res, tio. Li que poc. He vist una foto d'un xaval que té bigoti, com jo. Aquest és el Pol. És el Pol. O no, l'altre. No. L'altre, aquell, sí. El ballarín, com sigui. Sí, el Martin. Martin Luther King. Sí. Martin, sí, hi havia bona relació amb els coaches i el jurat? Perquè tu, per exemple, quan et feien una valoració que no t'agradava, tu ho deies obertament i semblava que hi hagués com una mica de... No? Estira i arronsa. Sí, era jo, no sé. No recordo, tio. Sí que hi ha bona relació, no sé. Sí. En aquell moment era el Lil Dami, que és col·lega. Tens una cançó, no?, amb el, sí, amb el Lil Dami. La Carol Rovira, que em semblava molt bona onda i una tia molt, molt, molt pura. I el Clotet, que em va semblar també superentranyable, tot i que no el conec tant personalment. Però era amb bona onda, la veritat. O sigui, sempre més... recordo amb un guió. No un guió decisiu de dir te decimos lo que tienes que dir, però sí un fil narratiu, una textura, una... un caràcter. O sigui, li posaves més pa que formatge. O sigui, tu... No l'he entès. No, no, ell no. No, en plan reaccions, diguem-ne. No, o eren ells. Ells. Ah. Diu, o sigui, cadascú tenia com el personatge de jurat. Jo sóc el poli bo, jo sóc el poli dolent. Ah, vale. Una mica... Sí, em pensava que era com ell que jugava a dir en plan de, bueno, pues això no m'ha agradat. Jo recordo tampoc, saps, a criticar ningú, no enfrontar-me a ningú. Jo era com chill, jo estava allà, no sé. Jo recordo dir el que penso, però tampoc jo he notat... No sé, és igual. He notat certa penya que li mola com empoderar-se amb això de contradir a una persona que al final està fent el seu puto curro pel qual l'han contractat, saps? Jo no anava a desacreditar ningú, bueno, jo no recordo anar a desacreditar ningú. Jo recordo fer com quatre conyes així de fumar-ho i que es fessin, no? Com que s'aprofitessin d'això com per dir, este és un anarquista, outsider. Ja, ja, ja. No sé què, estic fent la polla d'outsider anarquista i fem... Com es diu això? Infant terrible, no sé què. Infant terrible, sí. Sí. No m'agrada, no m'agrada tot això, no m'agrada, tio. No. Va, ja per acabar. No t'agraden les etiquetes. No, bueno, no sé. No. Per acabar, anem a parlar de la relació entre els concursants, però no sexual, que ho hem dit abans. Des de fora es veu com molt bona relació entre els participants, però clar, al capdavall, suposo que Eufòria, que és un concurs, no? Hi ha molta gent que és competitiva i que al final sí que vol com que t'eliminin. Llavors, hi havia penya que celebrava quan algú marxava d'Eufòria, o realment sí que hi havia un sentiment de comunitat de som tots un i... És que a tu et foten a unes circumstàncies X, estàs fent una formació de monitor de lleure, i la gent que està amb tu a la formació de monitor de lleure està compartint experiència amb tu, i hi ha germanor o se'ns farà tot una puta merda. Llavors hi havia una germanor, però és una germanor que forma part d'un parèntesis vital de tothom, que és una germanor que ve i va com totes les relacions d'aquest puto món occidental, que són com condons que molta penya es consumeix i forma part d'un període X de la teva vida, que fossin reals o no, això i cadascú sabrà si té la relació real amb qui vulgui tenir la relació real o no.
Però jo personalment, dos o tres persones d'allà, considero que sí que era algú més enllà del parèntesis i algú real. També dic que, o sigui, per saber, jo crec que el Cesc, quin era realment un col·lega seu després de l'edició d'Eufòria, jo crec que havia de fer lo del món, el món de les idees de filosofia, saps? Perquè era com en plan de, és realment un amic o has de veure està fent una imatge per Eufòria, claro, o és el que sent? Tota la paranoia que genera això. Has entrat aquí, jo crec que tres capes com a mínim d'ironia pròpia. Això ho he patit. Això us haig de dir que si ara baixaria la libido del programa, és una cosa que jo he patit. Que en aquell moment jo no sabia fins a quin punt podien haver arribat a aparèixer tant volum de persones i tant volum de persones que no serien tan transcendentals a la meva vida, i dissociar extrems sobre qui és amic, qui no és amic, a qui li estic explicant la meva vida i a qui l'estic enviant la meva energia. Jo ho he passat malament, per això. En el temps que tu rumies, et quedes allà a l'últim de la festa, tio. No acabes mai de prendre una conclusió neta. És com el capítol aquell dels Simpsons que està el Homer allà pensant-s'ho davant de la nevera, sí. Sí, Paco, sí. Bueno, no sé. Acabem no se n'acaba això. Acabem, Marc, ja, sí. Perquè anem una mica curts de temps. Gràcies per les teves respostes, Cesc, i gràcies per obrir-te d'aquesta forma, no només aquesta secció, sinó tot el programa. Sí, clar que sí, tio. Ara. Bueno, doncs... Tanquem ja, no? Sí, acabem ja el programa? Sí, home, després de dues hores, Marc. I mira que se m'ha fet cura, tio. No, i a mi. Ha sigut tu, eh? Doncs fins aquí ha arribat aquest episodi de La Rebassada. Què t'ha semblat el programa, Cesc? Brutalíssimo. I em flipa el nom. El meu col·lega el Burgui va fer trompos per La Rebassada, encara. Sí, ens van passar una mica amb això, també. Sí. Hi ha un cert punt de... Vam a la rapa, diu. La rapa, tio. Hi ha com la part d'aquesta política de la Guerra Civil i la part del quillisme, una mica d'anar... Té el seu Citroën tuneau. Bueno, nosaltres tenim col·legues que no van a La Rebassada, van a la carretera d'Horta, que és com amb cara més corbes i... És La Rebassada dels pobres. Va. Carretera d'Horta, sí. Cerdanyola. Vale. Vols fer algun dia? La Rebassada, tranquil. Bueno, ara per tornar la pots agafar, si vols. Vinga. Està guapo. Pues vinga, faré els trompitos. Però molt bé. Doncs, sí. Moltíssimes gràcies per venir i al Casal de Joves de la Prosperitat per seguir-nos aquest espai per gravar el podcast i sobretot a tots i a totes vosaltres per escoltar-nos. Recordeu seguir-nos a les nostres xarxes socials per veure memes diaris, compartir els millors moments del programa i adoctrinar la vostra timeline amb propaganda radical d'esquerres, que és el que Andreu Nin hauria volgut. I com sempre fem, agrair el nostre Patreon personal, Carles, que són els cellers Carles Andreu, els vins que agraden a tot Déu. Clar que sí. Ens veiem d'aquí dues setmanes per tornar a fer un tomb per La Rebassada a Roses, si no m'equivoco. A Roses. Yes, sir. O sigui, imagina't, perquè ens han convidat a un podcast, a un festival, perquè Podfest. Roses... Festival sí, de Podfest. Podfest, sí, vols venir. Sí. Podfest, Roses. Queda... Jo tinc bolo aquí la setmana. Hòstia. Ojo. Però per la zona, a l'escala. Fem una birra. I també anem a fer una mica de promo, que la gent, si us plau, compri música. Sí. Això val molt la pena. No ho esteu veient a la càmera perquè s'acaba la bateria, però compreu els discos del Triquell. En tot cas, us convidem a venir com ella a Roses a veure'ns i a solucionar un altre dels múltiples problemes d'aquesta nostra petita, però que ho folla, societat. Fins aleshores. Adéu-siau. Adéu. La Rebassada, el podcast que es passa da franada.